Bé, doncs bona tarda. Reprenem la jornada. Ara el Joan Costa ens parlarà del tractament de la variació social en la planificació del corpus. Anem una miqueta tard, intentarem cenyir-nos als 10 minuts per ponent. Bé, doncs bona tarda a tothom. Com podeu veure, el títol està plantejat en forma de pregunta. És la variació lingüística social entre cometes, una categoria operativa per a la planificació lingüística de corpus, i avanço que la resposta és negativa, de moment no és operativa. I ara intentaré explicar per què. Jo no vinc a parlar del meu llibre, però vinc a parlar d'un article, que el que explico està bàsicament en un article que es publicarà la tardor del 2019. No sé si podeu començar a comptar els mesos que queden, però aleshores em sembla que tinc una certa autoritat moral per parlar-ne, no? Almenys en petit comitè. Aleshores, el motiu de les reflexions ha estat una mica un procés que va començar, de fet, podríem dir l'anècdota, és que jo feia un treball sobre la gramàtica de Badia, que no sé si recordeu que té un títol que és normativa, descriptiva, normativa, diastràtica i diatòpica. I aleshores, de cop i volta ens vam adonar que el diastràtica no era diastràtica, perquè el diastràtic és la variació social, sinó que Badia parla dels registres. I aleshores, a partir d'aquí va ser quan vam començar a veure que, si més no en la tradició normativa catalana, hi havia alguns problemes, almenys conceptuals. La hipòtesi del treball és que la variació sociocultural, i vaig adoptar aquest adjectiu sociocultural gràcies a un suggeriment de l'Emili Boix i de Lluís Pairató, que vam estar parlant de la qüestió i semblava que era més adequat, és una dimensió sociolingüística tractada inadequadament en la normativa catalana. Dic inadequadament, i la manera com arribo, a partir de la qual arribo a aquesta conclusió, és que en els textos que la secció filològica ha anat publicant hi ha algunes inconsistències que ara posaré de relleu. La primera confirmació és que hi ha un tractament contradictori entre els documents de la secció filològica pel que fa al tractament de la variació sociocultural. És exclosa de la gramàtica, hi ha un moment que quan diu que els parlants consideren vulgars determinades coses, diu explícitament que la gramàtica no entrarà en aquesta mena de consideracions. Però al mateix temps també quan diu que els eixos de la variació, fa servir la paraula eixos, els dos eixos de la variació que són importants són la diatòpica i la funcional, i per tant la social queda exclosa. En canvi, en molts fragments de la traducció doncs es fa servir, per exemple, s'apel·la al prestigi constantment o s'utilitza moltes vegades la paraula social. I en algunes descripcions, prescripcions de la gramàtica, que és un aspecte que encara no he controlat, s'apel·la a factors socials. Per exemple, hi ha un moment que es parla d'una estructura com li donaré la pilota a la nena, i diu que això és propi dels joves dels centres urbans, alguna cosa així. Per tant, hi ha aquesta petita contradicció. La segona confirmació, en alguns moments almenys, hi ha un tractament insuficient. Per exemple, els termes mama, mamà, i papa, papà, tothom sap que és un fill de papà. I es veu que també hi ha fills de mamà, això ho vaig descobrir. Aleshores, el DIEC es diu que això és equivalent a mare, sense cap més indicació, tot i que fonts anteriors com l'Alcoemoll, el Coromines, el Diccionari de l'Enciclopèdia o un estudi que va fer l'Emili Boix demostren que són estereotips socials, és a dir, que qui diu mamà és vist d'una determinada manera, etc etc. La tercera confirmació és que en aquest corpus de textos hi ha un tractament conceptualment imprecís. Ja he esmentat la confusió entre diastràtic i diafàsic. En un fragment de la proposta per un estàndard oral es parla que es fa al·lusió a la variació diastràtica, ja he comentat Badia 1994,
I Ruaix, en una intervenció pública, també va, diguéssim, demostrar que confonia els dos termes. Una altra mostra d'aquesta confusió és que en el DIEC les marques popular i vulgar es donen com a marques de variació funcional. Aleshores, només que fem una mica d'etimologia ràpida, popular té a veure amb poble, i poble és un concepte sociològic. I vulgar, també, ja una mica més llunyà, vulgus, és el poble, també. I, finalment, la quarta confirmació és que hi ha un tractament que jo considero incoherent, per dos motius. Els factors socioculturals són fonamentals en la intervenció en la variació diatòpica, és a dir, se'ns diu que es recullen els trets que estan consolidats per la tradició i que tenen prestigi a cada una de les grans varietats. Per tant, sobre la variació diatòpica s'està operant un criteri social, s'està apel·lant a la societat. I a l'hora de definir la variació funcional, el factor de la formalitat, es diu que es té en compte la distància entre els rols socials que el discurs estableix. Per tant, la gramàtica es veu obligada, per dir-ho d'alguna manera, a fer usos de conceptes sociològics, tot i que no la tracta sistemàticament. I aleshores, el corol·lari d'això és no esmentar explícitament la variació lingüística sociocultural. Recordem que ens diuen que els dos eixos de la variació són el diatòpic i el funcional, però usar-la implícitament, l'apel·lació al prestigi o l'apel·lació a la distància entre rols socials, posa de manifest que és necessària per a la codificació, malgrat no ser tractada sistemàticament. Malgrat tot, hi ha una petita matisació de la hipòtesi, és a dir, malgrat que hi ha aquests problemes en el tractament de la variació social, sí que, per exemple, en el DIEC 2, quan es va fer la gran operació sobre el diccionari Fabra, doncs es va treballar molt, sobretot, la, diguem-ne, desideologització respecte al gènere i respecte a la religió. Amb això jo acabaria, no sé si tinc més temps. Dos minuts, doncs en dos minuts passaria a la part propositiva. Una línia de recerca, és a dir, per tant, la meva conclusió és que en la normativa, sobretot oficial, hi ha aquestes mancances en el tractament de la variació social. El que no sé és fins a quin punt la normativa ha de tenir en compte la variació social i en quins termes. Per tant, a partir d'aquí serien línies de recerca. Hi ha un concepte que un autor, que és David Block, ha posat en circulació, que són les adscripcions identitàries, i aleshores es tractaria de veure quines d'aquestes, com el capital lingüístic, el capital cultural, l'edat, el gènere, l'activitat habitual, un concepte de Pierre Bourdieu, que és l'hàbitus relacionat amb la ideologia i les actituds, la classe social, l'ètnia, la religió. L'ordre no és atzarós, a l'atzar. És l'ordre que jo crec que hauria de funcionar en ordre decreixent. És a dir, que el capital lingüístic seria el més important a l'hora de veure com parla la gent. Per tant, la segona pregunta, entrant en el món de la planificació lingüística, seria quins d'aquests paràmetres són necessaris i suficients per definir, si em permeteu la petita broma, el parlant oient ideal de la secció filològica hauria d'establir com el seu destinatari. Per tant, altres línies, tracta la secció filològica adequadament aquestes descripcions identitàries. Vaig una mica més endavant. Aquí hi ha un concepte en el punt 5 que em sembla molt interessant. He marcat la A amb cursiva i amb negreta perquè no m'he equivocat. No estic parlant de diglòssia, sinó que estic parlant de diaglòssia, que és un concepte que almenys en la sociolingüística italiana doncs, té un cert tractament. En el punt 6, el que em sembla, també agafant un concepte que jo vaig aprendre de Juan Carlos Moreno Cabrera, el sesquilingüisme, doncs fomentar, que és que cadascú parla en la seva llengua, fomentar el sesquidialectalisme, és a dir, l'acceptació de la variant de l'altre.
Això també té a veure amb la petita sorpresa que alguns parlants tenen quan consulten la gramàtica de l'Institut i veuen que es parlen de les formes de les altres varietats. I diuen, i ara què he de fer? He de dir les 6:30 o puc continuar dient 6:45? No? La polèmica de l'hora. Un altre punt seria bastant important, quin tractament fa la secció filològica dels col·loquials fingits. Hi ha un moment que en la introducció es parla d'aquest tipus de variant. I com que s'ha acabat el temps, doncs ho deixo aquí. Gràcies. Gràcies, Joan. Doncs ara Carolina Bastida ens parlarà d'emocions i comunicació electrònica textual en català, un estudi multimetodològic dels recursos emprats per adolescents i adults joves. Bé, bona tarda, gràcies per convidar-me a les jornades. Jo us parlaré breument d'alguns aspectes, pocs, de la meva tesi doctoral, titulada Emocions i comunicació electrònica textual en català, en què vaig estudiar l'ús de diferents recursos verbals i no verbals per expressar emocions en mitjans electrònics i vaig comparar aquests usos en funció de l'edat i del gènere dels usuaris. Bé, per posar ràpidament la recerca en context, només dir que avui sembla una obvietat afirmar que una gran part de les nostres comunicacions interpersonals té lloc a través de dispositius electrònics. Gràcies. Ens comuniquem a través de dispositius electrònics amb la mateixa quotidianeïtat amb què entaulem converses cara a cara actualment. I aquestes interaccions són encara actualment principalment textuals o escrites, per dir-ho d'una altra manera. Tot i que al llarg dels darrers anys aquestes interaccions s'han anat enriquint amb senyals multimodals en forma de les conegudes emoticones, imatges estàtiques, també breus vídeos, notes de veu, ja ho coneixem tots. L'ús d'aquests sistemes de comunicació electrònica té una implicació clau des del punt de vista lingüístic, i és que hem de transmetre pel canal textual, també hibridat amb altres tipus de senyals, totes unes indicacions que en la comunicació cara a cara transmetem també amb una àmplia gamma de senyals no verbals. I això és especialment rellevant en el cas de les emocions, que com se sap, en bona mesura transmetem amb senyals no verbals quan ens trobem en situacions de copresència, i no és el cas quan ens comuniquem amb dispositius electrònics. Per això, l'objectiu general d'aquesta recerca era poder contribuir al coneixement sobre com expressem i com identifiquem les emocions a la comunicació electrònica textual, però fer-ho específicament en llengua catalana, perquè la immensa majoria d'estudis relacionats amb aquest tema analitzen dades en llengua anglesa, evidentment, com sempre passa. Moltes vegades aquests resultats s'extrapolen, curiosament, a la llengua en general, i pensem que és molt important contribuir amb dades en llengua catalana. A més, és una llengua molt subrepresentada en aquest àmbit d'estudi, hi ha molt poca cosa feta. I d'altra banda, la bibliografia que existeix en altres llengües mostra que l'edat i el gènere poden ser variables clau per explicar la variació en els usos lingüístics en aquests mitjans. I per això també ens interessava explorar quina era la influència d'aquestes variables en l'expressió d'emocions. De manera molt ràpida, abans de començar l'anàlisi, què vam fer? Vam fer una revisió dels treballs que detecten empíricament quins són els recursos per expressar emocions a la comunicació textual, electrònica, i molt resumidament, els recursos més descrits a la bibliografia, podríem dir, són, d'una banda, pel que fa als recursos verbals, el lèxic. Sobretot s'ha descrit molt en estudis aplicats al reconeixement automàtic d'emocions en textos electrònics, que és un àmbit que està creixent moltíssim en altres llengües. Diferents maneres d'expressar emocions amb el lèxic, aquí no cal que m'hi aturi gaire. I pel que fa als recursos no verbals per expressar emocions, els més descrits són, d'una banda, els elements paralingüístics, que podríem definir com aquells recursos escrits que poden tenir una correspondència amb característiques vocals de la llengua oral, i segur que tots els coneixeu, l'ús expressiu de la puntuació,
l'ús de majúscules com a representació gràfica de l'augment del volum de la veu, les repeticions de grafemes com a emulació gràfica de l'allargament de fonemes en la llengua oral, o les vocalitzacions, que són aquestes peces que poden tenir un origen onomatopeic, vocal, etc. I aquí us he posat un exemple del nostre corpus en què aquests quatre recursos apareixen de manera simultània, que és una cosa que passa molt sovint. I dins dels recursos no verbals més estudiats des del punt de vista emocional, evidentment hi ha les emoticones, que no crec que necessitin presentació. Bé, aquesta és una mica l'estructura metodològica que vam seguir en la recerca. Us la presento aquí, no us l'explicaré, evidentment, però us la presento perquè vam fer servir una combinació poc habitual de metodologies, que és estudis experimentals de la tradició de la psicologia del llenguatge i l'anàlisi d'un corpus. Les dades obtingudes amb ambdues metodologies es complementen per arribar a tenir un coneixement global del fenomen que ens interessava. Com que no hi ha temps, us faré una pinzellada de l'anàlisi de corpus, que és el que encaixa més amb el bloc d'aquestes jornades. Què volíem fer amb l'anàlisi de corpus? Volíem detectar i anotar els diferents recursos per expressar emocions a la comunicació electrònica. Volíem analitzar la freqüència d'aparició d'aquests recursos i també relacionar-los amb els tipus d'emocions, emocions bàsiques, i també explorar la possible influència de l'edat i el gènere en l'ús d'aquests recursos. Què vam fer? Vam recollir un corpus de conversa electrònica en català, concretament d'aplicació WhatsApp, perquè ha esdevingut l'estàndard una mica de la conversa electrònica. El corpus té 25.402 paraules, que provenen de 42 converses. Aquestes 42 converses van ser produïdes per 84 informants i el corpus es pot dividir en funció de les variables de gènere i d'edat. És un corpus relativament reduït, evidentment, està recollit a títol individual, però la recerca tenia l'avantatge de que els resultats es podien reforçar amb la coincidència dels resultats que vam obtenir a l'estudi experimental. Un dels aspectes més problemàtics d'estudiar interaccions electròniques és, si hi ha algú que s'hi dedica també, la recollida de dades. Evidentment, nosaltres vam haver de construir un corpus ad hoc perquè no existeixen corpus disponibles en català. Per tant, difícilment podia ser un corpus representatiu, evidentment és un corpus de conveniència. I a més, com que ens interessava recollir converses privades, també sorgeix tot tipus de consideracions ètiques que s'han de tractar i que també redueixen encara més la mida del corpus. Segurament ja coneixeu tota aquesta problemàtica, però ho volia posar de relleu. I pel que fa al tractament de les dades, el que vam fer va ser anotar tots els missatges o seqüències de missatges del corpus en funció de la polaritat de les emocions, és a dir, si tenien un valor emocional positiu, negatiu, neutre o ambigu. També es van codificar tots els recursos verbals i no verbals per expressar emocions, i com que, evidentment, analitzar emocions té un alt grau de component subjectiu, el que vam fer va ser que quatre experts de manera independent codifiquessin aquest corpus i després passar per un procés d'acord, evidentment. Per donar només un parell de resultats, així com a exemple, perquè tampoc és l'objectiu avui, aquí us he posat la representativitat de cadascun dels recursos que van aparèixer al corpus en funció de les seves ocurrències. El lèxic és el recurs que es fa servir més en el corpus, seguit de les emoticones, la puntuació, les repeticions i les vocalitzacions. I per últim trobem les majúscules, que van presentar un ús molt baix, que sembla curiós perquè és un recurs que tots coneixem, té un significat molt compartit, però podria ser que anés caient en desús a favor d'altres tipus de recursos, les emoticones sobretot. No em detindré aquí gaire, només dic que mentre que l'edat, la variable d'edat presenta resultats bastant complexos, els adolescents fan servir més uns recursos que els adults, per exemple, fan servir molt més la puntuació que els adolescents. Segur que de manera intuïtiva ja sabeu per on va la cosa,
I, en canvi, en el cas del gènere, vam trobar, tant al corpus com a l'estudi experimental, resultats molt més clars. Les dones fan servir més ocurrències de recursos per expressar emocions que els homes, excepte en els recursos on vam trobar menys ocurrències, que no s'observen diferències. Com que no em queda temps, em saltaré una mica les conclusions, que són les, una mica el que us acabo d'explicar, però sí que us voldria fer èmfasi en el fet que crec que, en part, el que dificulta la recerca en llengua catalana en aquests temes és l'obtenció de dades, com us deia, i crec que seria molt interessant per fomentar la recerca en aquest àmbit crear un corpus de comunicació electrònica en llengua catalana. Aquest sí que hauria de ser ampli, representatiu, un corpus accessible, fàcilment ampliable i que permetés una mica l'estudi de diferents factors de variació en el temps, variació geolactal, etc. S'està fent en altres llengües, o s'ha fet, en anglès s'ha fet, en castellà s'està començant a fer, i penso que això fomentaria molt que els investigadors poguéssim seguir treballant en aquest àmbit, que penso que és força necessari ara mateix. Uf, que ràpid, gràcies. Com podeu veure, bona tarda. La comunicació que presentaré a continuació segueix també en el mateix estil de l'anterior, ja que parlem sobre les converses de WhatsApp en català i ens plantegem si és un gènere discursiu que es troba entre l'oralitat i l'escriptura. La primera cosa que us he de dir és que WhatsApp està escrit d'aquesta manera, diferent que ho ha escrit la Carolina, perquè nosaltres ho entenem com un gènere i el TrenCat ja accepta aquesta escriptura quan estem parlant o de cada missatge o del gènere, diferent de la marca comercial. Per això ho he escrit d'aquesta manera. Ah, amb el ratolí? D'acord. El Marc de la Recerca és un projecte ICODEL del Ministeri i també el grup de recerca en aprenentatge i ensenyament de llengües, i això ho duem a terme a la Universitat Pompeu Fabra. El corpus d'anàlisi que hem utilitzat són converses de WhatsApp en català, també recollides amb tot el protocol ètic necessari. La Universitat Pompeu Fabra té un protocol molt estricte de codi ètic de recollida de dades. Parelles són grups de dues parelles joves d'entre 18 i 22 anys. La generació 2.0, o com ens deia aquest matí la generació Z, també se n'ha dit així. Tenim un total de 68 converses i unes 630.000 paraules. El nostre objectiu és doble. D'una banda, el que volem és veure si és possible descriure les converses de WhatsApp des del punt de vista del discurs col·loquial. Creiem que sí, és una hipòtesi i alhora un objectiu, però fer-ho d'una forma acurada no s'ha fet mai encara, que sapiguem. I llavors veure si cal replantejar la proposta de Gregory Carroll, que realment és molt bona, per donar cabuda també a aquest tipus de gèneres discursius que fins ara no existien. La proposta de Gregory Carroll, per si no la coneixeu, és una proposta tradicional que continua tenint la virtut 40 anys després, ja... Perdó, és que vaig massa de pressa. 40 anys després, demostrar que no hi ha una dicotomia real entre els textos orals i els textos escrits, sinó que hi ha zones d'intersecció importants. Si comencem per la banda de l'escrit, tindríem els textos escrits no necessàriament per ser dits i per ser llegits, com seria una carta. Els textos no escrits per ser llegits com si s'escoltessin, per exemple, el diàleg d'un conte, o com si fossin pensats, per exemple, el monòleg interior d'una novel·la. També teníem textos per ser dits com si no fossin escrits. I aquí ja hi hauria una mica una zona... No em surt un quadre que hi he posat i hi és, eh? Aquí, és igual, us ho dibuixo, aquí al mig hi ha la intersecció de què parlàvem. D'acord?
que serien textos, per exemple, per ser dits com si no fossin escrits. El diàleg entre personatges d'una obra de teatre, per exemple. I a la banda, en aquesta banda de l'oralitat, tindríem el text prototípicament oral, que seria la conversa col·loquial espontània, i o el monòleg espontani, que és menys freqüent, però potser que en aquest món tan narcisista, potser a poc a poc ho anirà sent una mica més. I després textos orals, no espontanis, és a dir, preparats, com per exemple recitats, com podria ser memoritzar un poema, o l'execució oral d'un escrit, que podria ser un sermó, o notícies de ràdio, per exemple. No és que siguem nosaltres els únics que ens hem plantejat que realment hi ha d'haver una separació o hi ha una nova proposta amb aquests nous gèneres que han sorgit en el segle XXI, podríem dir alguna cosa. Certs autors han parlat d'una ruptura en relació amb el text escrit, d'altres han parlat han dit que ja existeix un continuum entre el text oral i el text escrit, i d'altres, en què nosaltres ens trobem més propers, parlem de que és un gènere amb característiques discursives pròpies i que, per tant, cal estudiar d'una manera diferent. Peirató, l'any 90, deia que el text falsament oral és més compacte i més cohesiu, i ja tenia raó, perquè l'any 90 no existia WhatsApp. WhatsApp va néixer l'any 2009, però realment avui en dia veiem que hi ha molta similitud. De fet, la GEC ja assenyala que hi ha algunes formes de comunicació escrita espontània que presenten característiques molt semblants a les de registres col·loquials i que, evidentment, no serien acceptables. Per dur a terme l'estudi que us presentem, el que hem fet és mirar si podem trobar en les converses de WhatsApp del nostre corpus els trets de la conversa col·loquial que per la llengua catalana ja va definir Peirató l'any 90 i també Antonio Briz per la llengua espanyola l'any 98. Concretament, hem mirat el lèxic col·loquial, la morfologia col·loquial, les estratègies i rutines conversacionals que hi apareixen, elements intensificadors i els reguladors fàtics i apel·latius. I tot això ho hem tractat amb un programa d'anàlisi qualitativa de dades, que és el programa Enlestí. L'estudi ja està gairebé acabat, podríem dir, estem redactant-lo, però avui no hi haurà temps, sí que tinc dades, algunes dades, però de presentar-vos exemples. Primer havia fet un exemplari i tot i ja me n'he desdit, perquè no teníem temps. Llavors, aquí en el PowerPoint, no sé per què no surt, aquí hi ha un quadre, però és igual, us ho explico. Aquesta és la proposta que estem fent, que estem fent un article amb el Joan Costa, que has posat abans, que seria una proposta en què faríem una nova intersecció, que seria aquesta, o potser vosaltres ho veieu, això no es veu, Hi ha un quadre, hi ha un ombrejat que va cap aquí i després va cap aquí. Creiem que és necessari afegir a la proposta de Gregory Carroll una nova categoria, que és un text escrit concebut com si fos una conversa espontània. I per tant cal afegir-hi aquest aspecte en aquesta proposta dels gèneres de Gregory Carroll. Per què ho creiem? Aquesta nova intersecció ha sorgit pel fet del sorgiment dels nous gèneres digitals en el segle XXI i creiem que és així perquè hem vist que el WhatsApp és en principi una conversa força immediata, quasi sincrònica, tot i que hi hagi un petit grau de preparació en alguns casos, no gaires. Contextualitat, realment hi ha molts elements exofòrics, n'hem trobat moltíssim. Hem trobat reguladors fàtics i apel·latius, per exemple, vocatius, baby, nena, bitxo, amor, bonica, cari, carinyo, dona, flor, guapi, xurri, xurrina, puticornio, home, tio, tia, vida, etc. Interrogació exclamativa fàtica, oi, però també el no, que seria potser menys català, podríem dir-ho d'alguna manera, però n'hi ha moltíssims. Després hem trobat elements paralingüístics, n'hem trobat forces, per exemple, onomatopeies, i el que és
el temps i el ritme de la locució, que per nosaltres serien el que hem marcat com a intensificadors, seria una mica el que la Carolina ens ha explicat abans, allargaments de vocals, repetició de signes de puntuació, però exagerat, hem trobat un ala, ja, són converses en català, però ja sabem com és el lèxic en català i el lèxic a WhatsApp. Ala, que dura, si ho transcrivíssim, duraria mitja pantalla i mitja, perquè entengueu com funciona, amb signes d'exclamació. També majúscules que poden afectar només a una paraula o tota una intervenció, tot un torn, etc. També rutines conversacionals, per exemple, de compromís de qui parla en forma d'oferiment o promesa. Vols anar a sopar? Et prometo que no porto velites ni res per l'estil. O intents o conats de modificar la conducta del receptor. Va, vine! A més, vine allargat les es, perquè veiem aquesta intenció. O expressió de disculpes. El rei aquí és el esca. Esca escrit de qualsevol manera, tot junt, sense vocal, escu directament, això sí, escu sí, o esca amb K, diferents variants que ens porten a i tot junt, moltes vegades, que ens porten a parlar de la possible gramaticalització d'aquest marcador de presentació de disculpes. I després ja també hem trobat lèxic col·loquial. Dins del lèxic col·loquial, mots grollers i eufemismes, el rei és hòstia, escrit sense H i amb mil allargaments. Proformes, com cosa, fotre, joder. Interjeccions, que ja hem explicat, i unitats lèxiques del món juvenil, moltíssimes, en català, en castellà, en francès, en anglès, totes mig barrejades. Per exemple, flipes, D'acord? I per tot això creiem que podem fer aquesta nova proposta, que és el que és en el que estem treballant ara, i creiem que valia la pena presentar-ho avui. Moltes gràcies. Gràcies. Doncs ara en Miquel Àngel Pradilla ens parlarà de la gestió normativa en contextos politico-administratius sociolingüísticament complexos. Quan vulguis. Bé, bona tarda. Això traduït al llenguatge de després de l'hora de la migdiada, diguem-ho així. Això aniria, en definitiva, de planificació del corpus i, per tant, de l'anàlisi de comunitats lingüístiques segmentades administrativament. No? Comunitats lingüístiques que són, o no, el sumatori de determinades comunitats de parla ben diguem-ho així, identificades territorialment. És un projecte que penja de l'Institut d'Estudis Catalans, de la Secretaria Científica, d'una banda en el seu conjunt, i que té, en alguns casos específics, col·laboracions diverses. Una d'elles de la Direcció General mateixa de Política Lingüística. Però el projecte en el seu conjunt intenta estudiar 5 casos que són... un és el diasistema gallec, portuguès, brasiler, un altre és el cas de l'espanyol, el tercer seria el cas del francès en un estudi de cas, bàsicament allò, la querel quebequesa, encara que també se'n podien dir coses de la francofonia, on hi ha també demandes de model lingüístic més identitari, el cas de l'alemany, sobretot des d'Àustria, i finalment el cas del neerlandès, no? Que probablement per la via catalana és el que coneixem millor, ja que hi ha, sobretot a partir de l'estudi de la talonia, no? com a organisme de gestió supraestatal de la llengua. Per tant, una mica la intenció és, a través d'una metodologia d'anàlisi conjunta, intentar obtenir dades, una mena de bones pràctiques que puguem interpretar també en clau contrastiva. De nosaltres, en aquesta catalanofonia que a mi m'agrada denominar el conjunt dels territoris de parla catalana, efectivament tenim també una sèrie de discrepàncies més o menys
més o menys en estat de negociació a l'hora de gestionar la llengua. És a dir, avui en dia potser no es debat tant la unitat de la llengua com a metatema, no? Sinó que el que es debat probablement és la gestió unitària del codi, encara que siga des de diversos centres. Aquesta qüestió que fa que quan cataloguem la tipologia, les característiques de la normativa, de l'establiment de la normativa de la llengua catalana i diem allò de que dèiem, no? del monocentrisme, la composicionalitat i el polimorfisme, bé, amb la nova gramàtica, en definitiva, s'ha mantingut la composicionalitat i el polimorfisme amb una mirada nova, però el monocentrisme és obvi que, de grat o per força, veiem que ha patit un procés d'impugnació per les causes que siguin. Per tant, la mirada contrastiva en aquests estudis de cas que estic portant a terme és central, és central. Mireu, és un projecte que fa molt poc que està en marxa. De fet, va ser a partir del setembre de l'any passat que m'hi he posat. He començat pel cas gallec-portuguès-brasiler i he continuat amb el cas de l'espanyol. Estic treballant aquests dos casos en aquests moments. No? Mireu, a mi m'interessa molt destacar el marc teòric en el qual em moc. I això vol dir, bàsicament, que estic intentant fer una reflexió sobre un constructe, que és el constructe de comunitat lingüística, ja sabeu, els que us dediqueu a la sociolingüística, que ha generat molta lletra impresa. Per tant, el constructe de comunitat lingüística és d'una gran complexitat i jo crec que hem de ser capaços d'epistemològicament anar treballant-lo. Hi ha diverses coses que a mi m'interessa destacar a nivell de marc teòric. Una és aquesta dualitat de factors que solen posar damunt de la taula a l'hora de caracteritzar les comunitats lingüístiques. Uns factors de tipus simbòlic o actitudinal, d'una banda, defensats per sociolingüistes importants, Fishman Labov, posem per cas, de caràcter molt identitari, en definitiva, factors simbòlics o actitudinals. Però també hi ha un altre tipus de factors, que són els factors interaccionals més de base comunicativa, que també són ben presents. Aquí hi ha una dialèctica entre aquests dos grups de factors i segurament en moltes de les caracteritzacions de les comunitats lingüístiques que coneixem, veiem que acaben interactuant en termes de predomini, de predomini d'uns o de predomini dels altres. Crec que és molt important tenir present aquesta qüestió, perquè les comunitats lingüístiques que s'acaben bastint sobre criteris a partir d'aquests factors simbòlic o actitudinals de base identitària, en situacions de conflictivitat, com pot ser la catalana, posem per cas, com és la gallega, portuguesa, brasilera, etc., veiem que hi ha problemes. Els conflictes lingüístics molt sovint acaben sent conflictes identitaris i els que coneixeu alguna de les meves coses, de les coses que he escrit, per a mi una cosa és, diguem-ne, la catalanitat i una altra cosa és la catalanofonia. Per tant, amb això, diguem-ho així, ja faig, d'alguna manera dic quina és l'aposta que jo crec que és important que nosaltres seguim, i és la d'evitar els elements de conflicte que s'acaben circumscrivint, sobretot en l'apartat identitari. Per tant, bastir, diguem-ne, ponts de tipus interaccional serà clau. Clar, això estic parlant de marc teòric al voltant del que és la comunitat lingüística. Quan estem parlant de models de llengua, clar, això té un correlat claríssim. Mireu, quan això ho posem davant de la consideració d'aspectes normatius, ens n'adonem que quan ens trobem amb demandes identitàries importants territorials, els models que s'acaben propugnant són models, sobretot, molt demarcatius. Són models demarcatius amb molta presència de variació territorial i sovint amb una forta base col·loquialitzant, diatopia i funcionalitat. Per tant,
aquí tenim un correlat de com s'acaben vestint aquestes dinàmiques identitàries en el terreny dels models de llengua. En canvi, els models, diguem-ho així, que es deriven de consideracions de la comunitat lingüística a partir de factors més interaccionals són models on aquesta demarcació s'atenua extraordinàriament. La mateixa dinàmica interaccional acaba creant una negociació entre els usuaris que, encara que siga des de la diversitat, genera una sèrie de consensos a partir de determinats usos. I clar, això és una altra manera d'entendre aquest fenomen. Clar, ara m'han passat els 2 minuts i m'he quedat col·lapsat. És molt important que tinguem en compte un element teòric clau en aquesta qüestió, que per a mi és el valor d'ús de la llengua. El valor d'ús de la llengua està molt associat als processos demarcatius en l'establiment de les varietats formals. En la mesura en què, diguem-ne, estem creant models lingüístics que creen subcomunitats de parla amb pocs parlants, diguem-ne, el valor d'ús de la llengua se'n ressent, òbviament. I per tant, és un tema clau a l'hora de intentar buscar un argumentari que ens puga dirigir cap a aquesta aposta clarament interaccional, comunicativa, que jo propugno. El cas del gallec portuguès brasiler, i acabaré aquí, és un laboratori magnífic, abans ho comentava amb el Chequín, no? Magnífic perquè estem tenint un cas d'una llengua per elaboració a l'estil de Heinz Kloss, per una elaboració controlada a través d'una estandardització que en el procés d'allunyament del portuguès s'acaba aproximant al castellà sense tenir, diguem-ne, massa clar quines conseqüències pot arribar a tenir això. Per tant, avui en dia el gallec és una llengua, diguem-ne, individuada del portuguès brasiler. En canvi, per l'altra banda, el brasiler té una relació amb el portuguès on entra de ple aquest terme central en aquest projecte, que és el pluricentrisme. Diversos centres codificadors, jerarquitzats o coordinats, en tot cas conflictius en el cas del portuguès i del gallec. Conflictius perquè, en definitiva, tenim un territori, el brasiler, emergent econòmicament, amb una demografia importantíssima, amb una autonomia cultural molt més important, poca dependència d'una metròpoli que, si em permeteu la metàfora musical, una metròpoli portuguesa que toca el violí. Toca el violí encara ancorada amb el record del passat, d'aquell passat imperial. Per tant, una mica, us he establert unes línies, ja he acabat, d'un procés molt complex, que és el que tinc ja avançat, molt, molt avançat, que és el del gallec portuguès brasiler. El cas de l'espanyol, que no us explico, és també un cas que m'està aportant una informació extraordinària de com s'està gestionant aquesta unitat en la diversitat amb un pluricentrisme explicitat que és bàsicament virtual, clarament jeràrquic, que descansa, i acabo aquí, descansa curiosament amb una modulació dels elements identitaris amb l'intent, en definitiva, de crear un marc d'atracció per a comunitats de parla que han protestat una mica, que han estat els argentins, bàsicament, i sobretot els mexicans, però es mou des d'una virtualitat on el fenomen interaccional, el fenomen comunicatiu a través de, diguem-ne, de models amb un polimorfisme molt controlat i sobretot una certa dinàmica identitària en l'àmbit lèxic acaben, diguem-ho així, generant un trasllat fluid de la producció cultural en espanyol a tota la comunitat lingüística extensíssima que té. Bé, moltes gràcies. Bé, bona tarda. Anem molt bé de temps, o sigui que intentaré no espatllar-ho jo. Com podeu veure, us vinc a parlar d'un estudi sobre l'autonomització dels parlars nord-occidentals a la cruïlla catalana-aragonesa, que ha estat la meva dèria en els últims anys i doncs, això, aquest treball en constitueix una ampliació a partir d'un corpus recent, com ara mateix us explicaré. M'agradaria explicar quins són els objectius de partida, després presentaré molt breument algun resultat i sobretot me n'aniré les conclusions.
Quin és l'objectiu de fons? Doncs estudiar el canvi lingüístic en curs, en aquest cas a les 4 comarques de la Franja i a les 8 de Catalunya, que són frontereres entre Catalunya i l'Aragó, amb uns objectius concrets, que són els següents. D'una banda, demostrar que l'autonomització política comporta una autonomització lingüística. Això ho veiem pel que fa a l'ús, doncs aquí l'interès és veure si també té repercussions en l'estructura de la llengua i, per tant, veure si aquest contínuum nord-occidental s'ha anat afeblint. D'altra banda, es tracta d'intentar aportar un nou corpus. El corpus dels últims treballs s'havia basat sobretot en flexió nominal i verbal regular i enguany, doncs, amb aquest corpus nou de 53.000 ítems aproximadament, s'inclou molta més varietat d'elements. Hi ha lèxic, hi ha flexió verbal irregular, fonètica, fonologia, morfologia, de tot menys sintaxi. També es vol aprofundir en l'anàlisi qualitativa del procés de desdialectalització del nord-occidental de Catalunya. Això és una novetat perquè es tracta de fer una diagnosi global de tot l'àmbit nord-occidental per veure quins trets o mots es mantenen i quins, en canvi, han reculat molt entre les generacions més joves. Per tant, tindrem una panoràmica general i després hi ha molts trets, un per un, analitzats per veure, doncs, quin grau de manteniment presenten en la generació més jove. L'objectiu de fons, més que actualitzar, és examinar o, no ho sé, concebre els manuals de dialectologia des d'una doble perspectiva dinàmica, no tan estàtica, és a dir, com eren els parlars dialectals del català fins ara i com són ara, i prospectiva, quin futur espera aquests parlars. I d'altra banda es vol demostrar que l'efecte frontera no és un fenomen exclusiu de les fronteres interestatals. De fet, en l'àmbit lingüístic català en tenim bons exemples. A més, es vol determinar quantitativament i qualitativament el grau d'interferència de la llengua espanyola en els parlars de la franja. Això, sense buscar-ho, és a dir, en el corpus, que no era un corpus pensat per analitzar el grau d'interferència lèxica, ens hem trobat amb una gran quantitat d'interferència lèxica i, per tant, també s'ha analitzat. Identificar quines àrees geogràfiques es troben més interferides i mirar d'establir una certa cronologia del canvi lingüístic per atracció al model referencial espanyol. Continuem, com aquest matí, en fi, moltes presentacions parlant de situació, però parlant també de, en fi, de direccionalitat, de canvi, de dinamisme, no? Alhora es voldria comprovar si es pot establir una correspondència entre les àrees més interferides i les àrees en què la vitalitat de la llengua es troba més erosionada. S'intentarà detectar quines són les àrees més amenaçades, per tant, per un procés de substitució lingüística. L'objectiu una mica és posar un petit granet de sorra per intentar, d'alguna manera, posar en relació, doncs, les anàlisis de caire més demolingüístic amb anàlisis que puguin tenir a veure amb xarxes, és a dir, amb els rols sociolingüístics dels diferents parlants, amb el grau d'hibridació o amb l'anàlisi de l'estructura lingüística de les diferents varietats estudiades. És a dir, intentar tenir una panoràmica que vegi coneixements, vegi usos, vegi rols i, a més, vegi tot això, quines repercussions té en l'estructura mateixa de la llengua, que potser queda una mica al marge de les presentacions que hem vist fins ara, no? I bé, com a conseqüència última i buscada també, però que hauria sortit igualment, és mirar de desactivar l'argumentari del secessionisme lingüístic, perquè, com es veurà, a la franja precisament, doncs, l'estàndard de la llengua catalana no és un gran perill per la pervivència dels trets propis, no? El corpus és un corpus inèdit, no m'hi entretindré, són uns 53.000 ítems nous, amb 192 informants de 24 localitats frontereres. L'anàlisi que s'ha fet mitjançant una combinació de mètodes quantitatius i qualitatius. En el cas de l'anàlisi quantitativa s'ha utilitzat la distància de Levenstein, és a dir, un tipus de mesura de distància entre diferents varietats, distància lingüística en aquest cas, i l'objectiu és, doncs, oferir una perspectiva de conjunt, una anàlisi de conjunt de l'evolució de les llengües al llarg de 4 generacions de parlants, els primers nascuts cap a 1920 i escaig i els últims nascuts cap a mitjan dels anys 90 del segle XX. I bé, l'anàlisi qualitativa el que mostrarà són uns mapes de distribució més clàssics de determinats trets o mots per veure l'evolució concreta dels principals trets definitoris de les varietats nord-occidentals. I bé, en aquest treball, que en principi s'hauria de publicar, espero que a la tardor, hi ha molts mapes de distribució del vocalisme, consonantisme, morfologia nominal i verbal i lèxic. Lèxic aquí té un gran pes, d'acord?
Pel que fa a l'anàlisi quantitativa, no m'hi entretindré perquè ja hi anireu quan, si us interessa, si algú li interessa, doncs ho podrà consultar. En tot cas, hi ha anàlisis multidimensionals, com en els treballs vistos fins ara, però recordeu, això és a partir d'un nou corpus, es veu una reorganització de les varietats nord-occidentals de Catalunya que tendeixen a l'anivellament i un augment de l'efecte frontera. Això és la gent gran, entre la gent jove, tindríem aquest mapa i aquesta anàlisi multidimensional. Hi ha un anivellament de les varietats parlades a Catalunya i un augment de la distància lingüística entre les varietats del Principat i les varietats de la Franja. Per tant, aquí no hi ha cap novetat, simplement es constata a partir d'un nou corpus el que s'havia constatat anteriorment. També veiem a partir dels histogrames que cada vegada hi ha més varietats que són més semblants entre elles. Hem de veure per quins motius. Si fem dendrogrames clàssics, també n'hem fet de més moderns, podem veure les varietats si tradicionalment s'agrupaven d'una manera en comparació amb l'estàndard de la llengua espanyola i si avui aquest agrupament varia. Per exemple, en el cas de Catalunya veiem que entre la gent jove seria el dendrograma de sota, avui totes les varietats frontereres del nord-occidental de Catalunya tendeixen a agrupar-se en última instància amb l'estàndard del català a una distància més o menys semblant i les de la franja tendeixen a acostar-se, a agrupar-se amb l'estàndard de la llengua espanyola, és a dir, i estan més interferides i les del Principat estan més estandarditzades. I bé, podem mirar gràfics de similituds respecte d'un punt determinat, l'estàndard de la llengua espanyola, l'estàndard de la llengua catalana. Podríem entrar a debatre si realment estem comparant amb estàndard o amb la llengua castellana o la llengua catalana. En el cas del català és clarament l'estàndard, en el cas de l'espanyol podríem debatre. En tot cas, aquests gràfics que ara no podem analitzar ens interessen per veure que la franja cada vegada redueix la distància respecte de l'estàndard de la llengua espanyola entre les varietats nord-occidentals i a Catalunya es redueix la distància respecte de l'estàndard de la llengua catalana. I pel que fa a l'anàlisi qualitativa, doncs anem veient tret per tret. Us n'he posat dues mostres, una de consonantisme, doncs per exemple la geminació de les oclusives bilabials sonores o oclusives velars sonores en una paraula com gàbia o gàbie, que pràcticament s'ha reduït entre la gent jove. La gent gran és el mapa de l'esquerra, la gent jove és el mapa de la dreta, el color blau són les ocurrències, doncs gairebé no n'hi ha, és un tret molt marcat, d'altra banda. I en el cas de la morfologia nominal, doncs adjectius invariables que tenen flexió de gènere, per exemple, excursioniste, doncs també ha tingut un retrocés important. Això es va fent amb tots els trets que s'han considerat definitoris de les varietats nord-occidentals, de totes, en els manuals, i moltes més perquè hi havia un corpus, com us he dit, de 275 ítems per parlant. Pel que fa a les interferències lèxiques, un cop de vista o un cop d'ull global, doncs hi ha una diferència molt clara entre què passa a la franja, bàsicament són columnes molt altes, i què passa a la resta d'àrea nord-occidental, columnes més baixes. Això vol dir que a la franja, en fi, hi ha hagut una entrada de manlleus del castellà històrica, no és una novetat, però també veiem que hi ha un augment al llarg de les quatre generacions molt sostingut. De fet, si ho agrupéssim, podríem veure que en color blau marí, a sota, Catalunya, varietats nord-occidentals del Principat, hi ha uns quants manlleus del castellà que són tradicionals en aquestes zones i que s'han anat mantenint, però a la franja, en canvi, s'estan disparant d'una manera sostinguda i progressiva. Com a conclusions, doncs, on es pot arribar si s'analitzen? Hi ha més de 1.000 mapes, us n'he presentat només dos, per tant, si ho analitzéssim tot, què veuríem? Doncs bé, veuríem una mica el que es plantejava al començament, que d'una banda l'escapçament administratiu de la comunitat de parla ha afavorit que es consolidi aquesta fractura geolectal a l'est i a l'oest de la frontera administrativa. Evidentment, bé, aquí els resultats són bastant semblants amb aquest corpus nou als resultats que s'havien obtingut anteriorment. Hi ha, a més, un retrocés molt palpable de la majoria de solucions pròpies de l'àrea nord-occidental, també a les àrees més conservadores, Ribagorçana i Tortosina. No cal dir que hi ha una residualització de les formes més considerades vulgars, ara he fet servir vulgar pel broc gros, però bicicleta, esmari, llàpids, etc. Això pràcticament cap jove no ho diu. Pel que fa a la visió prospectiva, doncs podem fer hipòtesis sobre l'evolució de conjunt de la llengua. No? Si hem de planificar, si hem de planificar tenint en compte la diversitat, potser és interessant veure on hem d'invertir esforços. No cal invertir-ho de manera cega a tot arreu, perquè potser doncs, una geminació com Gàbia és bastant poc pràctic haver d'insistir a un parlant que l'ha de fer perquè es feia en aquella zona. No? Si pràcticament ha desaparegut, la podem descartar. Aquest treball permet veure en quins trets en concret es podria incidir per mantenir una certa dialectalitat d'aquests parlars, si això interessa.
Bé, l'efecte frontera, per tant, actua entre dues comunitats autònomes, com són ara mateix Catalunya i l'Aragó. Pel que fa a la influència de la llengua espanyola en les varietats frangiolines, es constata que és molt més important al nord que no pas al centre i sud, però afecta tot l'Aragó catalanòfon i, de fet, pel que fa a la cronologia, malgrat que és una tendència antiga i progressiva, s'ha accelerat en el pas de la franja d'edat 3 a la 2 aquesta tendència a la castellanització, i és una tendència, sembla, més antiga al nord, però que s'ha accelerat molt més al centre i sud de la franja. Això és interessant, és a dir, potser el nord estava més castellanitzat, per tant tampoc es podia esperar una gran acceleració, però en zones on els parlars eren menys interferits, s'estan interferint molt de pressa. Això, evidentment, té molt a veure amb les presentacions que hem vist aquest matí sobre la salut demolingüística del català a la franja, no? Per tant, també des del punt de vista de l'estructura de la llengua, i estic acabant, s'ha vist que es van perdent. És interessant, no només fonemes vocàlics, és a dir, parlants del nord de la franja que no utilitzen vocals anteriors i posteriors mitjanes baixes, sempre fa no tancada i ja tancada, per dir una cosa, sinó que també la densitat d'aquests fonemes diferencials del castellà es perd a tot arreu a la franja, no? Per exemple, allà on abans deien escaleres, ara diuen escaleres, etc. Es va perdent densitat de fonemes diferencials, no només els fonemes en si. Bé, s'ha constatat la regressió de fonemes consonàntics, i en l'àmbit del lèxic realment s'estan adoptant a la franja massivament manlleus del castellà. Ja us dic, en un corpus que no buscava això, se n'han trobat de tota mena i una gran quantitat. Per tant, sembla que la introducció del català a l'escola no ha servit per contenir aquest avenç. I bé, finalment, la relació entre la vitalitat etnolingüística i la hibridació estructural dels parlars frangiolins és inversament proporcional. Bé, per tant, si poséssim en relació totes aquestes dades, podríem també contribuir a detectar, que crec que és l'intent de diversos estudis que s'han anat fent darrerament, quan un procés de substitució lingüística està a punt de desencadenar-se o s'està començant a desencadenar, no? Tenim més dades. Bé, per tant, després de tot això, no cal dir que el que és una amenaça pels parlars de la franja no és precisament l'estàndard de la llengua catalana, sinó més aviat l'estàndard o la pressió en si, no l'estàndard, sinó la pressió de la llengua espanyola, no? Doncs, fins aquí. Bé, ara, tot seguit, Josefina, seràs tu sola, oi? La Josefina Carrera Sabater ens parlarà d'interrelacions entre vocals i entonació en diferents dialectes del català. Bé, el treball que ara us presentaré és un treball que està en curs i que està elaborant-se en el grup d'innovació docent FONCAT. L'objectiu d'aquest treball va començar per una pregunta. La pregunta és si la variació en els patrons entonatius del català pot servir per millorar la pronúncia de les vocals del català. I això està dins d'un procés de buscar, diríem, una base més empírica en l'aplicació de mètodes per a l'ensenyament de la pronunciació del català. L'objectiu, per tant, és veure si hi ha correlació entre les diferències de F0, és a dir, d'entonació, i les diferències o les característiques de les vocals del català. Per posar-nos en antecedents, sabem que l'entonació és un element indispensable per a l'ensenyament de segones llengües, de llengües estrangeres, i també sabem que moltes vegades els aprenents adults el que fan és agafar l'entonació de la seva L1 i l'apliquen a la L2. Però tot i això, s'ha vist que és important treballar en el component prosòdic, perquè l'ús de la prosòdia en l'ensenyament de segones llengües afavoreix la comprensió d'aquestes segones llengües i també millora la pronúncia. En estudis com el de Missagle 2007 s'ha demostrat això. Per tant, nosaltres el que volíem era trobar unes bases, diríem, empíriques que ens permetessin aplicar això al català. La metodologia, aquest és un estudi pilot, per tant, la metodologia va ser entrevistar 12 parlants de català, 4 de Lleida, 4 de Barcelona i 4 de Palma, 6 homes i 6 dones, i eren tots estudiants universitaris. Es va elaborar un test de producció i es van inventar noms de persona que tenien les vocals del català dins de la seqüència consonant-vocal-consonant. Eren contextos simètrics. I les persones, ara us les presento, eren la Sassissa, la Sassessa, la Sassessa, la Sassassa,
la sassossa, la sassossa i la sassussa. Teníem aquestes set dones. Llavors, teníem una entonació neutra i quatre patrons entonatius diferents. Teníem el plató baix, el descendent, el plató alt i l'ascendent. De manera que, si combinem aquestes persones amb les entonacions, tindríem frases, se licitava a partir d'imatges, es demanava als parlants, doncs, diferents entonacions. Aquesta seria l'entonació neutra, la sissa. Aquesta seria el del plató baix. Coneixes la sassissa? El plató descendent, què coneixes la sassissa? El plató alt, què coneixes la sassissa del Japó? I el patró ascendent, sassissa, va, més o menys. Per tant, tenim 5 patrons entonatius per 7 vocals per 12 informants, 420 patrons entonatius o vocals o com vulguem. L'anàlisi es va dur a terme mitjançant Prat, amb normalització de formants, la tècnica de Lobanov, i es va mirar, bàsicament, les correlacions entre l'F0, és a dir, l'entonació, i l'F1, que ens marca l'obertura de les vocals. També es van buscar si hi havia diferències de gènere i diferències dialectals. L'anàlisi va ser de regressions i descriptius. Passo directament a les conclusions i barrejant una mica els resultats perquè tinc poc temps, però podem dir que, en general, hi ha correlació entre les modificacions de F0, de l'entonació, i els valors de F1, és a dir, de l'obertura, només en les vocals mitjanes, és a dir, tancada, o oberta i oberta. I quan el patró és ascendent, l'F1 és més alt. Això vol dir que quan el patró és ascendent, les vocals, en les nostres dades, són més obertes. Va? El gènere no ha estat significatiu i el dialecte tampoc. Aquí teniu resultats. L'1 és els valors de F1, més obertura, i el 3 en l'entonació ascendent i l'entonació neutra, que la trobem a Lleida, Barcelona, en les vocals diferents, a Mallorca, en diferents vocals. Va? Llavors, sabem que les vocals extremes I, A i U dels tres grups de parlants no presenten cap correlació, és a dir, que són unes vocals que són com molt estables, no? I que d'alguna manera, tal com es pot veure aquí el gràfic, el que fan és com mantenir com els límits vocàlics del català. I dins d'aquests límits, tal com Recasens ja ha observat comparant tots els dialectes del català, s'observa tota la variació. Per tant, això ens permet veure sobre la I, sobre la U, sobre la A, no podem incidir, però sí que podem incidir sobre les vocals mitjanes, que de fet són les que ens interessen, no?, per al català. Llavors, el treball continua avançant i ara avui estem agafant una mostra de 60 universitaris, només de Barcelona, 30 homes i 30 dones, per veure fins a quin punt això ho podem extrapolar. Si per cert, si algú coneix algun informant masculí, ens en falta algun, doncs que ens el faci arribar. I de moment això és tot. Volem donar les gràcies als ajuts a la Wendy Elvira, l'Anna Fernández i l'Assumpció Ros en diferents parts del treball. Moltes gràcies. Comença a Valia Flors del curs QB amb el tema Usos lingüístics i identitats socials entre adolescents catalans i valencians. Tens la paraula? Molt bé, moltes gràcies. Avui vos presentaré uns pocs resultats, molt pocs resultats de la meva tesi doctoral que m'han dirigit el Xavier Vila i el Joan Pujolari, que vaig fer a cavall entre la Universitat de Barcelona i la Universitat Oberta de Catalunya. Per no perdre temps, els objectius de la meva tesi eren analitzar els usos lingüístics i els posicionaments envers el català, el castellà i les llengües de les noves immigracions d'una mostra d'adolescents catalans i valencians. Per tant, escolaritzats en diferents sistemes educatius i residents en tres localitats, a Manlleu i a Mataró en el cas de Catalunya i a Castelló de la Plana en el cas valencià. Un altre objectiu complementari era analitzar quin és el paper dels usos lingüístics en la configuració i la construcció de les seves identitats socials, és a dir, les maneres com se presenten davant d'altres adolescents i com negocien aquestes posicions.
I per a analitzar això, el que vaig fer va ser una anàlisi dels usos lingüístics declarats en diferents espais de socialització, a la llar, a les aules i en els seus grups d'iguals. Avui la presentació m'he centrat en el grup d'iguals perquè no tinc temps per a més. No entraré en el marc teòric, perquè si després voleu en podem parlar extensament, però sí que creia que feien falta unes pinzellades sobre mètodes. La tesi està emmarcada en el projecte Resol de la Universitat de Barcelona, l'IPE és el Xavier Vila. Vaig analitzar les dades de quart d'ESO, de 19 centres educatius públics i privats concertats, de les localitats que ja he explicat abans, i ho he analitzat a partir de dos mètodes. D'una banda, qüestionaris sociolingüístics, que emplenaven tots els estudiants de quart d'ESO dels centres, i entrevistes semiestructurades en grup, que feia en grups seleccionats en funció de la seva llengua inicial i en què els estudiants, diguem que parlaven sobre els seus usos lingüístics en diferents espais. I com podeu veure, l'estudi està basat en 1.400 qüestionaris, una mica més, i 64 entrevistes en 200 participants. Molt bé, com he dit, me centraré només en les dades dels usos en iguals perquè van centrar una part molt, molt grossa de la tesi, però després en la discussió podem recuperar si us interessa el tema dels usos a les aules, en el sistema educatiu, etc. Molt bé, començarem amb algunes dades quantitatives perquè d'alguna manera ajuden a fer-nos una radiografia general dels usos. Aquí el que teniu són dades presentades en un índex que va del 0 a l'1, el 0 vol dir cap ús de la llengua en qüestió i l'ús exclusiu de la llengua en qüestió, i com veieu a Castelló presenta les dades segregades per als estudiants dels programes d'ensenyament en valencià i d'incorporació progressiva, que diguem que el castellà és la llengua d'ús majoritari dins de les aules. Molt bé, si ens fixem primer en el color verd, són els usos a la llar. Sí? Aquí veiem que el panorama és bastant diferent. A Mataró tenim un panorama d'usos més o menys ajustats del català i el castellà. A Manlleu és l'única localitat en què el català és la llengua predominant a les llars, i després tenim molta presència de llengües altres, bàsicament la Masic, que pràcticament s'equipara al castellà. Després tenim Castelló, que són els gràfics de la dreta, on l'ús del castellà és clarament majoritari. Per què parlo dels usos a la llar, encara que havia dit que no ho faria? Perquè condicionen en bona mesura els usos en iguals. Sí? Com si vos fixeu, a Mataró els usos en companys de classe i a la llar són pràcticament equiparables, l'únic que cauen molt els usos de les altres llengües. En el cas de Manlleu tenim un creixement del català i un decreixement sobretot de les llengües altres, i en el cas de Castelló el que veiem és que es dispara l'ús del castellà quan passem de la llar i ens relacionem amb els nostres companys de classe. Això què vol dir? Que en un context en què les tries lingüístiques són un element merament subsidiari en la configuració de les identitats juvenils, és a dir, els joves se defineixen per moltes coses abans que per els usos lingüístics, les majories lingüístiques, és a dir, la presència majoritària de parlants de diferents llengües, és un factor que pren molta importància en la configuració dels seus usos lingüístics, com abans han destacat molts altres autors. A més, però, el que he detectat en les dades és que el català, en general, a Catalunya té una major legitimitat per a l'ús públic. Això vol dir que és una llengua que es pot fer servir en parlants inicials de diferents llengües. D'acord? Per tant, trobem parlants de diferents llengües familiars interactuant entre ells en català en els espais de socialització amb iguals. En el cas de Castelló de la Plana, això és completament diferent. Per tant, independentment de la majoria lingüística, el que trobem a Castelló és que els únics que parlen català són els catalanoparlants familiars. D'acord? I per tant, el castellà és la llengua que vehicula totes les relacions en l'espai públic i entre parlants de diferents llengües inicials. Acabaré. Jo crec que vaig molt ràpid i massa ràpid. Ara m'esplaiaré una mica més. Us presento unes càpsules mínimes de dades qualitatives, és a dir, de les entrevistes, per a veure com se concreta, diguem, aquest panorama general en les experiències dels estudiants. Aquí tenim en primer lloc les entrevistes de Mataró, i a Mataró el que veiem és que es consolida com a norma habitual que tothom convergís a la tria preferida de l'interlocutor, és a dir, en un marc de preferències poc marcades, si me parlen en castellà, jo parlo en castellà, i això passa també en el català, que moltes vegades en el discurs públic tendim a oblidar que també hi ha adaptació i convergència cap al català, sí? El primer participant, per exemple, diu: he vist que bastanta gent fa el que jo faig, diguéssim. Si et veu la persona, et ve parlant un idioma, doncs tu li contestes en aquell idioma. Després un altre estudiant reitera la mateixa idea i diu: en aquest col·le tothom sap parlar tot. O sigui, aquí no és o parles l'un o parles l'altre, la gent parla les dues. I diu una cosa després, que és: jo he sentit a tothom parlar català i a tothom parlar castellà. És a dir, no hi ha ningú que faci usos monolingües, o hi ha poca gent que faci usos monolingües.
En el cas de Manlleu, el que tenim és que es combina aquesta legitimitat per a l'ús públic del català en el fet de que la majoria d'estudiants i d'adolescents són catalanoparlants familiars. Per tant, és el català la llengua que assumís el paper de llengua d'interacció entre persones de diferents llengües familiars. Aquí el que tenim són estudiants castellanoparlants d'origen que expliquen que ells convergeixen a la tria del català i que, a més, en moltes ocasions directament es presenten com a catalanoparlants, a pesar de la seva socialització primària. L'extracte també és interessant perquè comença en un estudiant que diu que ella no convergís mai al castellà, ai, al català, i llavors els altres diguem que avaluen negativament la seva posició. He portat l'àudio, a veure si els podeu escoltar. Des de classe, quina llengua hi parleu? Castellà. Castellà. Depèn el company. Depèn el company. Ah, també. No, en castellà sempre, si em xerren en català jo li respon castellà. Jo no, tio, jo si em xerren en català, en català. Respon en català, ja per educació. Si em xerren en castellà, doncs pues, respon en castellà. Depèn. I vosaltres quan comenceu, si no coneixeu alguna persona? Jo normalment en català. Sí, jo també. És com més, com més. Aquí, a Catalunya i tot això, sí. La llengua. Ja entres en català, però sí. Després et contesta en castellà. Però... Vale. Molt bé, llavors el que trobem a Castelló és precisament la situació contrària, però el castellà encara assumís d'una manera més clara aquest paper de vehicular les relacions entre persones desconegudes quan se troben en l'espai públic. Aquí el que tenim és que hi ha uns catalanoparlants familiars que expliquen que quan arriben a l'institut i no coneixen els nous companys, el que fan és presentar-se com a castellanoparlants i després, en tot cas, ja veuran si poden parlar català amb algú, però assumixen, diguem, una identitat pública com a castellanoparlants en aquests espais. Este cas també el podem escoltar. Allí era quasi tot el món en valencià, amb uns altres cursos, i així al haver més gent, pues... Hi ha més gent desconeguda. Sí, hi ha més gent desconeguda i d'entrada, pues, dius, parlaré castellà, però si acas me diuen... Però ara no, ara. Això quan vaig entrar sí, però ara no. Però si acas me diuen què? Jo què sé. O en plan... Jo què sé, tenia... Com que me tallava més parlar en valencià al principi que en castellà. Però perquè t'has trobat una pensava, situació que... No, perquè pensava que tot el món parlava en castellà i seria jo la rara que parlava del valencià. Vale, o sigui que ja va ser arribar a l'institut i ja vau canviar un poquet el... Vaig canviar, però després va canviar totalment. De dir, no tinc per què parlar castellà, si jo parlo. Aquest fragment és també interessant perquè, de fet, com veieu, al final n'hi ha alguns estudiants que a quart d'ESO ja tenen 15-16 anys i comencen a desproblematitzar el fet de ser catalanoparlants i de parlar català en públic. Però, en tot cas, és veritat que aquest posicionament no era majoritari entre els catalanoparlants de la mostra, per tant, no podem assumir que sigui qüestió només de l'edat. I llavors, això és tot el que m'havia preparat per a dir ara. En tot cas, després a la discussió podem reprendre fils i més coses. Gràcies. Presentarem un petit avenç d'un projecte més ampli en què col·laboren professors de catalans, mallorquins, gallecs, aquí em deixo, i valencians. Aquest és un avançament a partir de textos literaris. Com dic en el subtítol, avançaré ideologies lingüístiques de sectors de burgesia alta i mitjana barcelonina en què els límits aerolingüístics són molt clars. Se sap qui són els castellans, d'identitat castellana i d'identitat catalana. Començo amb una citació d'aquest senador socialista català, Alexandre Cirici, que descrivia el seu barri, una petita part d'un barri benestant de Barcelona, en què ja assenyalava que hi havia diferències. Parlava de dues esglésies, veureu, i què apareix. Podríem dir-ne també el Mercat de Calaf, perquè es troba al carrer d'aquest nom, tocant a l'església que pel barri anomenen de Sant Antoni el Guapo, dedicada fins que generalitza el weekend, el diumenge en diumenjat del públic snob, on podem veure la Merche, la Tina, la Vicky, la Pepi o la Moni. Al final del carrer hi ha una altra església de Sant Ildefons on podem saludar l'Eulàlia, la Roser, la Mercè, la Montserrat o la Lisenda. El tema que ara veurem és a partir de textos literaris com la llengua és un element que crea emocions, desperta emocions. Tenia una citació aquí d'un llibre famós per mi, com a mínim, sobre emotions and multilingualism, on parla d'aquest tema. A sota teniu una citació d'aquesta periodista i escriptora castellana de llengua castellana, però filla del Raval, en què descrivia què sentia amb la llengua. És una citació que m'encanta,
sobre el català diu: un idioma que nunca será como mi piel, pero sin cuya existencia no puedo sentirme a gusto en mi piel. És un crit a favor del català d'una persona que no el té com a primera llengua. En els textos que ara ensenyaré, a continuació, potser estic corrent massa i em passarà igual que l'Avalí, que sobrarà temps, jo intueixo que hi ha un cert risc del que jo anomeno filologisme. S'atribueix un rol excessiu o exagerat a les formes i usos lingüístics, cosa que és més fàcil que passi en escriptors, en gent que són treballadors de la llengua. Escriptors, assessors lingüístics, traductors, militants per la llengua. És més fàcil que hi hagi un cert filologisme. Abans d'entrar en el material català, aquest interès meu en textos literaris es va despertar llegint textos anglosaxons. Aquí teniu, no tots ho són, és a dir, quatre textos anglosaxons en què hi ha històries de vida en què el tema lingüístic apareix. Aquests són textos que us seran molt coneguts per bona part dels presents. Una autobiografia, Fam de memòria, l'educació de Richard Rodríguez, precisament, és clar. En segon lloc, un text d'Eva Hoffman, una polonesa emigrada a la Colúmbia Britànica, Lost in Translation. Després, un text d'un coreà a Nova York, em sembla que és Nova York, Native Speaker. Una altra biografia d'un xilè emigrant als Estats Units, Heading South, Looking North, A Bilingual Journey. I un text traduït al català del romanès, que és La llengua nòmada. En tots aquests la llengua apareix repetidament. Què diuen aquests textos? Manifesten el que Eva Hoffman potser ho resumeix de la millor manera: com tothom, com sóc la suma de les meves llengües, les llengües de la meva família, de la meva infantesa, de la meva educació i dels meus amics i amors, del món canviant més ample, tot i que potser tendeixo a ser més conscient de les fractures que hi ha entre elles i dels maons que les formen. Aquest tros me'l saltaré perquè no, encara. Una altra idea sobre la importància de la llengua a les seves famílies, en aquest text traduït al català, La llengua nòmada, és un llibret breu però intens, d'aquest romanès que viu a través de moltes llengües. En català hi ha textos de gent, de persones, evidentment, que descriuen, que fan memòria de la seva vida. Jo mateix, amb un text que ara es publicarà, tots aquests textos tenen una característica: la gent fa memòria de la seva vida quan té entre 60 i 70 anys. Potser és una condicionant de l'edat, però hi ha un petit text meu, que no comentaré, per pudor de la meva vida. Hi ha un text de l'Helena Calsamiglia, que ens va deixar fa poc, un text de Lluís Maria Tudó, un text d'Esther Tusquets i un text d'Eugenio Trias. Tots són de classe mitjana, mitjana alta, no? O viuen, o vivien, perquè alguns són difunts, vivien o a Sant Gervasi o a l'Eixample, en el cas d'Eugenio Trias. La resta, tots són de Sant Gervasi. El barri de Sant Gervasi, on viuen la majoria, tres dels quatre catalans que he esmentat, té característiques especials. És un barri amb mala fama, ho diu Lluís Maria Tudó a la seva obra, a la seva biografia: la menció del meu barri Sant Gervasi produeix reaccions absurdes i irritants. És el bressol d'una de les aberracions lingüístiques més grotesques que es poden escoltar a Barcelona, l'anomenat castellà pijo. És un barri amb mala fama, no per raons de marginalització, sinó per raons de castellanització en part. El pes simbòlic que arrossega aquest districte amb els seus barris és superior a qualsevol raonament, a qualsevol constatació estadística. Aquesta és la... És un barri... Són uns barris, l'Eixample o Sant Gervasi, on hi ha descendents dels guanyadors de la Guerra Civil. Hi ha hagut una certa castellanització de la població autòctona, cosa que no és gaire freqüent al Principat. Es nota en els resultats electorals. El 21 de desembre de l'any passat és un dels barris on va aconseguir més resultats més alts el partit de Ciudadanos. No sóc per analitzar en detall el per què, però és significatiu. Mirem una mica què manifesten sobre la llengua. Comencem per Helena Calsamiglia, antiga companya meva quan treballava a l'Autònoma. Ell escriu en castellà, és a dir, i redacta un capítol que es diu Una història bilingüe. És una lingüista que pensa sobre les llengües a la seva vida. En llegirem algun fragment. Les llengües que usamos a lo largo de nuestra vida atraviesan pensamientos, actividades y relaciones.
Cuatro lenguas habían ido atravesando mi mente de distintas maneras. Sentía que aquello era ser rica. Solo del exterior me venían interpretaciones d'elles com a llengües en pugna. Té el castellà com a natural a la seva vida. O les minyones, o un pare li parla castellà, o mon pare va alterant. El català l'associa a gent de poble i gent modesta, mentre el castellà és llengua de distinció. Han hecho desaparecer el català un elemento de mi misma. S'ha castellanitzat en castellà, ha anat a escola de monges en castellà, es naturalitza el castellà. En canvi, més endavant, en el mateix text, sembla d'una manera contradictòria, diu que el castellà domina en les classes pudientes i en la gente modesta. Aquesta idea del català com a llengües mitjanes la manifesta. Ho veu així. En Lluís Maria Tudó, l'altre m'estic moderant a mi mateix, cosa impossible, la Lluís Maria Tudó, en un capítol del seu La gramàtica dels noms propis, que és una biografia, deu tenir 67 anys, ara no recordo, sí, és a l'any 50, per tant l'autor deu tenir 68, 69 anys, també parla en quin sector havia viscut irrupció de la substitució lingüística en lloc de la diglòssia. Costum, el costum d'agafar el castellà com a llengua familiar, que s'havia estès entre alguns sectors de la burgesia barcelonina després de la Guerra Civil, d'expressar-se en castellà fins i tot en l'àmbit estrictament familiar, en contrast amb l'ús lingüístic que havia sigut habitual des de molt temps enrere i que consistia a parlar català a casa i reservar el castellà per la vida social, els negocis i el tracte amb el servei quan n'hi havia. El meu pare i el seu germà coneixien molts casos d'aquesta conversió sobtada i de vegades en parlaven amb sorna, com d'una mostra dels intents d'adaptació als nous temps d'una part de la societat barcelonina que es comptava entre els que havien guanyat la guerra. Un altre fragment de Lluís Maria Tudó, d'aquest professor i novel·lista, que els últims anys, si no m'equivoco, era de la Pompeu Fabra, parla que quan ha acabat la postguerra, quan ha acabat la guerra, disculpeu, s'havia adoptat un guanyador a arribar a casa amb ardor franquista i en retrobar la dona després de la Guerra Civil li parla castellà. Mira, Carmencita, he pensado que a partir d'ara hablaremos en castellano. I la dona se'l va mirar de dalt a baix amb estupefacció i va replicar: au, au, cinto, no diguis ximpleries. El que has de fer és anar a prendre un bon bany i vestir-te de persona normal per sopar. Molts d'aquests, acabo, completo una mica la citació de Tudó, molts d'aquests nois i noies, més o menys de la meva edat, que a casa van ser tractats en castellà per uns pares que entre ells parlaven català, al cap dels anys van passar-se al català, com a llengua habitual, per raons purament pragmàtiques. La majoria dels seus amics el parlaven i resultava més pràctic adaptar-se a aquesta majoria que continuar en minoria. Indicaria un procés de recatalanització. Pel que avança. Una més, encara em tinc una mica de temps. Canviar constantment de llengua, continua Tudó, és una habilitat que solem tenir els catalans, si més no, els barcelonins. I conclou el seu capítol sobre llengües de la seva autobiografia. En conclusió, el bilingüisme a Catalunya és un fenomen natural i variadíssim, que si es mira amb una certa tranquil·litat, no sembla fer mal a ningú. Més aviat al contrari, asseguren alguns especialistes. I Goethe va arribar a dir que cap monolingüe no coneix realment la pròpia llengua. Això m'ho salto. En canvi, els autors de llengua castellana, destaco Eugenio Trías, que també va morir fa uns anys, no fa gaires, també en la seva biografia mirem què passa. És de la minoria dels guanyadors de la guerra, també, i publica L'àrbol de la vida. Què fa? No apareix la llengua, és a dir, no apareix la llengua, el tema lingüístic, és a dir, apareix una mitificació del tardofranquisme dels finals dels 60 i 70, com una època de riquesa cultural. No es manté ni un moment la repressió de la cultura catalana, com Vargas Llosa, per exemple, com el Premi Nobel no l'esmenta. En canvi, no esmenta pràcticament Catalunya, per ell el món és Espanya i Barcelona. Un exemple, el puente aéreo o terrestre entre Barcelona i Madrid funcionava a la perfecció, dels anys 70, final dels 60-70, i todavía no s'havien creat aduanes i peajes debido a obsessions relatives a la identitat. O en un altre fragment,
No sabia lo que Espanya i Barcelona podien deparar-me a partir d'entonces. Mai ha après Catalunya. És un barceloní, són dos mons. A mi m'ha tret aquesta comparació entre dos sectors a la mateixa ciutat i al mateix barri. Ho deixo aquí. No sé si m'he passat de brevetat. Com? Jo trio. Jo tries. Gràcies. Dono la paraula al Nacho Sorolla, gran organitzador d'aquesta jornada, que ens parlarà sobre l'efecte de xarxa en les llengües minoritzades. I com que ets organitzador no et controlaré el temps. Sí, no, sisplau. Si tu manes, controla'm, si no serà perillós. Bé, ja és l'última vegada que participo com a presentant una recerca. En aquest cas em poso el barret d'investigador individual propi, és a dir, presento les recerques que faig a nivell individual sobre l'anàlisi de xarxes en sociolingüística o intentant aplicar l'anàlisi de xarxes en sociolingüística. Segurament que molts de vosaltres ja coneixeu una mica la recerca, de fet la vaig presentar fa 2 anys de la meva tesi, i el que presento aquí és una mica el desenvolupament d'aquesta recerca o d'aquesta aplicació de l'anàlisi de xarxes, quina utilitat té en sociolingüística. Us poso un mapa novament d'Aragó, un mapa sociolingüístic d'Aragó, o lingüístic seria més bé, on a la part dreta tenim a la Franja, a la part nord tenim tota la zona de l'Aragonès, de l'Alt Aragó, un mapa una mica no sé, bondadós amb l'aragonès. Us posava el mapa perquè sobretot després us parlaré d'un cas d'estudi que hem fet a Echo, que és aquesta zona d'aquí, de la Jacetània, on es manté l'aragonès com a llengua amb certa vitalitat, i per tant us situo el mapa de què parlaré d'aquesta zona d'Echo i de la zona central de la Franja, que bàsicament seria el Baix Inca i la Llitera. Seran resultats dels dos territoris. Bàsicament la idea que també lliga amb el que he plantejat abans sobre la transmissió intergeneracional de la llengua, que hem estudiat també el seminari Aragonès de Sociolingüística, és que el català, fins ara el que enteníem que a la Franja el català tenia una dinàmica autònoma amb certa estabilitat, és a dir, coneixem o interpretem que la situació del català a la Franja té certa estabilitat perquè es continua transmetent de pares a fills i de mares a fills. Amb la tesi que vaig defensar ja fa un temps, bàsicament utilitzo les mateixes dades, les mateixes xarxes per analitzar, on aquí tenim, per exemple, una aula on hi ha 25 alumnes, cada punt és un alumne. Aquí ja els preguntem als alumnes, ens fan un qüestionari sobre amb qui es relacionen i en quina llengua es relacionen. De color blau apareixen les línies de l'ús del català, és a dir, un alumne que, per exemple, aquest alumne d'aquí ens diu que parla català amb aquest altre. Per tant, hi ha una interacció en català. Aquí apareixen les interaccions que ens declaren que són bilingües, en les dues llengües, en català i castellà, i aquí les interaccions que són en castellà, de color roig. Si posem tota aquesta informació d'una aula, veiem que hi ha moltes interaccions. Aquí tenim les 15 aules que vam analitzar de tota aquesta part central de la Franja, són alumnes de 6è de primària, i veiem que hi ha aules on hi ha més interaccions en castellà, tenen més colors rojos, hi ha aules on hi ha més presència del català, més presència de colors blaus, i bàsicament l'objectiu del que després intentaré explicar, us ho explico amb aquest gràfic perquè crec que és una mica significatiu, el que intentem interpretar és per què entre dos alumnes, quan tenen una interacció, quan tenen una línia entre un i l'altre, quan són amics, quan es consideren amics, per què es tria una llengua o una altra a l'hora d'interactuar? Perquè hi ha la tria lingüística d'una llengua o d'una altra. És l'objectiu principal de l'anàlisi que presento. Aquí hi ha els resultats inicials que ja vaig presentar amb els resultats de la tesi. El català és llengua minoritzada, però també minoritària en les interaccions d'aquests alumnes. Només un 17,1% de les interaccions són en català i un 11,5% de les interaccions són en bilingües, són en les dues llengües o declaren que són en les dues llengües. La major part de les interaccions entre alumnes són en castellà, 70% de les interaccions.
sintetitzant el que vaig trobar a la tesi, va ser que els alumnes, bàsicament tenim un 25,4% dels catalanoparlants familiars, d'aquells que parlen català amb pare i mare, un 25,4% d'aquests alumnes tenen assignat un rol sociolingüístic castellanoparlant. Bàsicament, interactuen en castellà amb altres alumnes i els altres alumnes els veuen com a castellanoparlants i, per tant, se'ls adrecen en castellà. Per tant, aquí teníem una primera dada que ens diu que el català s'està trencant la norma endogrupal en què els catalanoparlants interactuen en català entre ells. Tenim un 25% de les interaccions en què això ja no ocorre entre alumnes nascuts a mitjans dels anys 90. Per tant, la franja es troba en un punt d'inflexió en la substitució lingüística. L'anàlisi que he anat fent després, i que ara us intentaré transmetre una mica l'objectiu, utilitza els Exponential Random Graphs Models, que és un mètode estadístic que el que intenta fer és, bàsicament, centrar l'anàlisi no en els individus, no en les persones, no en la societat, sinó que intenta centrar l'anàlisi en les interaccions. És a dir, abans us deia, quan un alumne parla una llengua amb un altre, l'objecte d'estudi d'aquest mètode és intentar explicar per què la tria és català o per què la tria és castellà. Per tant, intentar buscar les variables, els factors que expliquen aquesta tria lingüística. Poden ser bàsicament factors que són atributs personals. La llengua inicial, si jo soc de catalanoparlant inicial i l'altre és catalanoparlant inicial, potser triem el català per interactuar entre nosaltres. La confiança lingüística, les actituds lingüístiques, o poden ser també factors relacionals, íntimament relacionats amb les interaccions. Si jo dic que parlo una llengua en una persona, a partir de la teoria de l'acomodació comunicativa, sabem que molt possiblement l'altra persona em contestarà amb la mateixa llengua que jo li parlo. És també una norma que ja coneixem al llarg del territori. La pregunta, per tant, és una persona que parla en català a una altra pot ser perquè és la llengua inicial de les dues persones, jo parlo català amb un altre catalanoparlant inicial, o pot ser perquè jo soc catalanoparlant inicial i l'altre convergeix a la meva interacció en català, és a dir, jo li parlo català a ell i tot i que ell no és catalanoparlant inicial, a mi convergeix al meu català, interactua en català, o potser no és la llengua inicial de cap dels dos que interactuem, però com vivim en un context completament catalanoparlant, hem decidit interactuar entre nosaltres en català. Una mica l'objectiu de la recerca és aquesta. Us poso dos conceptes, n'utilitzem molts més, però dos conceptes que són bàsics. Aquí tenim un primer concepte que és el de la reciprocitat. Si ho fem només en interaccions, no en la llengua que triem, sinó en les interaccions, sabem que hi ha una tendència en les xarxes d'amistat en què si jo dic que sóc amic d'una persona, molt possiblement l'altra persona també dirà que és amic meu. I això en sociolingüística li denominem convergència lingüística. Si jo parlo una llengua amb una persona, l'altra persona molt possiblement em parlarà la mateixa llengua que jo li parlo. Hi ha una tendència a convergir lingüísticament. I hi ha una altra tendència en xarxes d'amistat, que és la transitivitat. Si jo sóc amic d'una persona i aquesta persona té un altre amic, molt possiblement jo seré amic també d'aquesta tercera persona. Els amics dels meus amics són els meus amics. És aquesta frase que coneixem, però això aplicat en sociolingüística també pot funcionar, que és que si jo li parlo català a una persona i aquesta persona parla català amb una altra tercera persona, molt possiblement jo li parlo català a aquesta tercera persona. Són idees bastant lògiques. L'Exponential Random Graphs és un mètode bàsicament empíric, on li posem les dades i ens treu els resultats d'aquelles dades empíriques. I pensa que pot explicar la realitat de com interactuem socialment, i en aquest cas sociolingüísticament, a partir de les petites configuracions. És a dir, si trobem molta quantitat de relacions recíproques o convergents lingüísticament, podem pensar que socialment hi ha una dinàmica de fer recíproques les relacions, o si trobem aquesta interacció transitives, aquestes relacions entre tres persones, també hi ha certa tendència a fer-se amic dels amics dels nostres amics. Però la complicació és que moltes vegades els resultats, quan li donem el play, per dir alguna cosa en què li demanem els resultats, ens apareixen resultats i els hem d'interpretar normalment a partir de la teoria. És a dir, no és fàcil interpretar què ens està dient els resultats que posem, perquè posem molts factors dintre d'aquells models i nosaltres hem de fer-los interpretables teòricament perquè hi ha molta interacció entre factors.
Sintetitzant, no us poso resultats, no us poso taules de resultats, però aquesta anàlisi ens ha confirmat una cosa que és confirmació d'hipòtesis ja que ja coneixíem. La llengua inicial és un factor molt important en les tries, és a dir, si jo soc castellano parlant inicial, molt possiblement interactuaré molt en castellà amb els meus amics. La convergència lingüística, que és la teoria de l'acomodació comunicativa. Si algú parla una llengua, si jo la sé parlar, molt possiblement li convergiré a l'ús d'aquesta llengua. També la rellevància dels parlants monolingües. En el cas de llengües minoritzades, tenim parlants monolingües que només utilitzen la llengua expansiva, la llengua majoritària. Però ens ha aparegut un resultat que al principi va ser un mal de cap, però que va ser, li estem donant forma, estem encara amb acabant l'anàlisi, però és que aquesta idea de la transitivitat que us he dit abans, jo parlo una llengua amb una persona, jo parlo català amb aquesta persona parla català amb una altra, i jo, per tant, parlo català amb aquesta tercera persona. Aquesta idea, que és bastant intuïtiva, en el català, o en la llengua minoritzada, també ho hem fet amb l'aragonès, ens apareix que és un efecte molt, molt potent, és a dir, és molt important, però no és gens important en les interaccions en castellà. Si jo parlo castellà amb una persona, l'altra persona parla castellà amb una tercera persona, res diu que jo hagi de parlar castellà a aquesta tercera persona. I aquí va ser el primer problema que vaig trobar a l'anàlisi per intentar interpretar-lo. Us poso el cas de l'aragonès perquè el cas de Echo, on van fer l'estudi de l'Ocheso en el segle XXI, ja futuro, en aquest estudi ens va aparèixer els resultats molt més clarament, és a dir, la transitivitat de l'aragonès, però no ens apareix en l'ús del castellà. I a banda d'això, teníem una anàlisi qualitativa en què preguntàvem als pares, a gent, li fèiem entrevistes sobre la qüestió sociolingüística i ens van donar, jo crec que em van donar a mi almenys, una forma d'interpretar dades de l'aragonès i també del català a la franja. A una entrevista, us ho llegiré en aragonès de Echo, en Cheso, que diu la primera dona, diu, entonces, si había tres crías que los suyos padres son de Echo, o en su casa charran todos Cheso, entre ellas charran lo Cheso, pero si se dirigen a otra amiga que ya lo charra a medias, ya le charran en castellano. És a dir, la convergència lingüística, però si algú no el sap, ja no li parlen el Cheso, l'aragonès. Però esto ha pasado siempre, toda la vida, li diu l'altra persona al grup de discussió. Diu, claro, pero ahora mucho más porque venía más que charran castellano. Sí, pero por ejemplo en la cuadrilla Evan, tal persona que charra siempre en castellano, Lugo, la filla d'un tal, li charraven també en castellano i eren 15 alrededor d'amigues. I la dona que havia començat aquest desenvolupament, que per mi és desenvolupament teòric, diu, lo que passa és que de 15 n'hi hauria 10 que charrasen i 5 que no, abans. I ara, i al revés, ara el problema és que només hi ha 5 que parlen aragonès i 10 que parlen castellà. I això ens ha fet desenvolupar una idea que he relacionat amb una sèrie que és Peaky Blinders, que està ambientada bàsicament al Regne Unit al 1919, i la cambrera li diu al propietari del bar, li diu, he posat un telèfon al 1919, i l'altre, el propietari li diu, si conociéramos a alguien más que tuviera teléfono, podríamos llamarle. Aquesta idea que ens funciona molt amb les noves tecnologies, amb l'aparició de WhatsApp i per què ens vam posar tots WhatsApp i per què vam abandonar el Messenger, que ens funciona molt de que una aplicació ens és útil si la utilitzen la resta de les persones, però no ens és útil si la resta de la gent no la utilitza, i ho tenim amb Telegram, per exemple, ens porta a aquesta conclusió que és l'efecte xarxa en llengües minoritzades. Dos persones només utilitzen la llengua minoritzada quan tenen amics comuns amb qui la parlen. Si s'incrementa el nombre d'individus que la usen, aquesta llengua minoritzada, s'incrementa el seu ús exponencialment. Quants més parlants estem, molt més l'utilitzem perquè veiem que és la llengua comuna. Però si es redueix el nombre d'individus que la usen, el seu ús queda ocult. D'alguna forma, i aquí tenim bàsicament aquest efecte xarxa negatiu, quan una llengua perd parlants en una comunitat, com seria el cas sobretot de l'aragonès, però també del català a la franja, el seu valor decreix fins al punt que els seus propis parlants tenen menys incentius per a parlar-la fins i tot entre ells, entre catalanoparlants familiars o entre parlants d'aragonès. Per això, una idea a les polítiques lingüístiques en casos de minorització és l'efecte en el manteniment i la recuperació de les llengües. Porta el teu amic a la xarxa, porta el teu amic a la llengua. Si portem més amics a la llengua, a l'ús de la llengua, això es creix exponencialment. I fins aquí. Moltes gràcies. Per intervencions, hi ha alguna intervenció? Vaig a buscar el micro. Sisplau.
Allà darrere, sí, sí, tu mateix. Que et porten el micròfon. No, jo faré una mena de poti-poti del matí i la tarda. El matí pel que fa doncs, a l'EULP i a la tarda pel que fa a les intervencions de Miquel Àngel i del Nacho. El Miquel Àngel ens ha parlat de comunitat lingüística i ens ha dit que és molt important les interaccions que hi ha. No? Les interaccions són molt importants. I el Nacho ens ha parlat de les xarxes, que al cap i la fi és el mateix. Quines interaccions es produeixen entre els parlants. No sé si seria possible, però jo crec que sí que seria possible que en futures edicions de l'EULP introduíssim algunes preguntes sobre xarxes i interaccions, tant internes, diguem-ne, pel que fa a Catalunya, com interaccions, si és que es produeixen, amb altres parlants d'altres països de parla catalana. Així podríem tenir una certa dada, diguem-ne, de quin grau d'interaccions es produeix entre els parlants de Catalunya i els parlants d'altres d'allò. I pel que fa doncs, a dintre de Catalunya, el Nacho ja ho sap, sabeu que el model de Txillardegui, un model matemàtic que ell va introduir, un model que vaig fer també de caràcter matemàtic, la aleatorietat amb la que els parlants d'una llengua parlen amb els seus és molt important pel que fa al ús lingüístic que finalment es té. Lamentablement no tenim cap dada empírica d'això per poder introduir-la dintre de models matemàtics. Estaria molt bé tenir-la, simplement tenim 4 anys per davant. Segur que amb tot el que ha fet el Nacho es podrien establir algunes preguntes que poguessin donar-nos dades sobre això, segur, segur. A veure, jo no pretenc respondre el que diu l'Albert, però penso que encara hem d'avançar molt en aquesta línia. Jo més aviat anava a preguntar, és a dir, el tema de les xarxes, que ja fa temps que hi treballem, és a dir, si es podria arribar a quantificar, és a dir, a partir de quin moment aquesta transitorietat diguem-ne, es trenca o funciona? És a dir, quin percentatge, per dir-ho d'alguna manera, o quina intensitat, o quines variables, perquè la millor és la intensitat, són els nodes, la millor és la freqüència, no sé, deu haver altres variables. Abans d'introduir-ho a l'EULP, que cosa que jo no tinc, no sé si algun dia s'hauria de poder fer, crec que això s'hauria de fer d'una altra manera, en un altre lloc i en unes altres circumstàncies. És a dir, tipus qualitatiu també, més per què està passant, no tant el que està passant. Bé, jo crec que ens hem d'anar preguntant cada vegada més per què passen les coses, perquè més o menys ja sabem què està passant. No? L'EULP és una enquesta oficial d'unes altres característiques. Jo veig que això formaria part més d'aspectes quantitatius i qualitatius. No? No ho sé, ho deixo aquí. Però sí que m'interessa, no sé també és una pregunta, abans que l'Albert em plantegés la meva pregunta, era que és de veure si intuïtivament o d'alguna manera ja això es pot arribar a quantificar aquest percentatge, perquè això penso que no passa de la mateixa manera que la proporció és entre 2 i entre 3, que si el grup és gran, si el grup és petit, etc. Quines variables hi pot haver? Dues paraules més? Sí, no, jo en tot cas volia una mica comentar el que deia l'Albert i el que deia en Joan. Quan parlem de xarxes, en realitat hem de tenir present que no estem parlant de metodologies macro ni micro. Estem parlant de metodologies meso. Poso un exemple molt, molt concret dels problemes que vam tenir amb Resol quan recollim les dades de xarxes, i és que en les xarxes estem parlant de persona a persona. Per tant, necessites el nom de la persona i
les dades personals de, no només del parlant, sinó dels interlocutors. Aleshores, quan tu demanaves informació, les dades aquestes venen de nanos d'escoles, a la major part del domini teníem les dades només de qui ens explicava la xarxa, però no sabíem els noms dels interlocutors. Això dificultava moltíssim fer anàlisi de xarxes. L'única manera de fer anàlisi de xarxes ben desenvolupades, que és el que s'ha pogut fer a la franja, és que quan tu demanes la informació de amb qui parles, et diguin noms i cognoms i informació de l'altra persona i que l'altra persona et doni la seva informació. Per tant, és una metodologia que jo crec que no és incorporable a una enquesta macro. Són treballs a nivell meso i és com treballar amb institucions. Pues jo ho veig així. Sí, pot tenir relació amb el que deia ara, perquè hi pensava. O sigui, aquesta proximitat de xarxes interpersonal, doncs clar, des d'una perspectiva sociolingüística, per mi queda curta, falta la base, o potser la buscava, però és més psicosocial. Llavors, quan explicaves les relacions amb Alba i tal, que em resulta molt interessant, clar, si estic amb infants, amb nois i noies de 6 a 12 anys, pesa la dominància dels nanos que té una personalitat més dominant, que llavors depèn de la seva llengua o depèn del reforç familiar que tinguin. Per tant, els que parlarien català en un context més ajustat, però els seus pares són de l'escoltisme, no, bueno, jo parlo més, no per una investigació, sinó per observació dia a dia, però doncs són pares de l'escoltisme, de corals i tal, aquell nano té més seguretat en mantenir la llengua catalana. Això en el cas de 6 a 12 anys. Quan entrem a 12 anys, a l'adolescència, el factor vergonya, no acabar de parlar bé, el gregarisme, per tant, són tot factors psicosocials que són anteriors, però que va molt bé això de que hi hagi la identificació de les persones, perquè si no serien només números i tampoc podríem fer-ho, no? Però veig més complexitat i veig que encara no hi ha un acte social construït, com a acte que es fa per costum, perquè ho fa tothom, etcètera, que és el que domina, sinó que encara pesa molt aquesta fase de desenvolupament. Amb molta diferència, repeteixo, d'infants, de primària, que tenim en etapes així, a secundària. Hi ha una paraula més? Si voleu, contesto jo ara. Sí, sí. Els comentaris, perquè crec que són tots molt interessants, ja no sé si posam aquí o allà. Crec que són molt interessants en la qüestió de que és molt difícil de fer macroenquestes o macroestudis a nivell d'anàlisi de xarxes, perquè necessites això, no només saber qui són els meus amics, sinó que la resta d'amics me diguen de qui són amics, i això és molt difícil. Sí que conec estudis macro, més o menys macro, per exemple, sobre temes d'assetjament, és a dir, estudis que es fan a moltes escoles on sabem aquests són els meus amics, jo odio aquests, aquest m'ha assetjat alguna vegada, i intentar explicar per què la gent s'assetja, qui es dona suport, s'hauria de fer una macroenquesta o un macroestudi a nivell molt, molt superior. La qüestió, per exemple, relacionat amb això, crec que també pot donar molt de joc la qüestió d'analitzar Twitter. Jordi Morales, que està per aquí, que en té molta més experiència sobre anàlisi de Twitter i de xarxes, alguna vegada hem intentat avançar cap aquí, però evidentment ens falta temps per totes bandes, però veure què és el que passa a Twitter, que no és el mateix que una aula, no és la mateixa població, però que evidentment quan triem interactuar en una llengua en una persona o en una altra, hi ha factors sociolingüístics que existeixen en la realitat social física, o sí, física. Per tant, Twitter ens pot donar algunes pistes de com interpretar la realitat que tenim al nostre voltant, i segurament que si analitzem Twitter a Catalunya o Twitter al País Valencià o Twitter a la Franja, tindrem resultats diferents i entendrem algunes coses més. I la qüestió de la centralitat també és una cosa que no m'ha donat temps de pensar-hi massa, però sí que he pensat en la qüestió de que la persona central de l'aula, el líder o la líder, sigui catalanoparlant o castellanoparlant, afecta molt més a que la resta canvia en les seves interaccions, i també a la qüestió del fet de que jo sigui catalanoparlant o castellanoparlant em posiciona molt més fàcilment com a líder, és a dir, és la posició la que fa canviar les normes o les tries lingüístiques, o són les tries lingüístiques les que posicionen els líders? Però són coses que de moment no sé ni com analitzar-ho. Hi havia una altra paraula, havies dit, Emili? Només res paraula. A l'adolescència, a més, hi ha el factor contestació, i observat.
escola catalana, família catalana, però hi ha un pes important d'alumnes de llengua castellana. Aquests adolescents comencen a llançar-se per l'any castellà, però no per res més, sinó perquè és el moment de tallar el cordó umbilical de la personalitat, i potser d'aquells pares tan catalans que he dit abans a primària, d'escoltisme, no sé què, passen una temporada, una mena de fogarada, en què es desmarquen, com això, com les, en fi, les rebotades que fan els adolescents, ens han fet els pares, o, bueno, doncs, són normals. Per tant, és curiós aquí que s'hi inverteix, o al revés, tens el nano que llavors se sent més catalanista i quasi bé independentista, adolescent, i dius, i a què ve això? Doncs, bueno, marca la seva personalitat a casa, marcant diferència amb els seus pares. Una paraula, no gaires més, perquè anem una mica justos de temps. Endavant, Albert. No, endavant, tira. No. Entre els verds, els sí, dos del verds. Començo jo? Oi. Sí, no, a veure, evidentment jo no deia fer el mateix que ha fet el Nacho amb una enquesta. Em referia a coses que, com per exemple alguna altra enquesta d'UB s'havia fet, per exemple s'havia preguntat vostè amb els amics de parla catalana que parla, aquí faltava una cosa, dir, vostè dels amics que té, quants són de parla catalana i quants no? Això ens donaria informació, diguem-ne, del que deia abans, de dir, si tu prioritzes els amics de parla catalana en la teva interacció o no. Coses d'aquest tipus, és a dir, treballar bàsicament amb parlants tipus, no evidentment amb totes els que parles tu. I això, de fet, bueno, el que sí que és veritat és que el Nacho ha comprovat que aquest element és important, el Xillardegui plantejava que això era important i no tenim dades, diguem-ne, macro. Evidentment no fer el que diu ell. Crec que això sí que és una cosa que valdria la pena pensar, simplement pensar. Albert, què fas? Sí? Aprofita, va. Mira. Bueno, jo volia només dir que Albert Bastardes, del CUSCUB, que aquesta línia de les xarxes que tu i altra gent heu treu endavant és molt important que es pugui conrear. Perquè, de fet, la llengua existeix justament en la interacció social, fonamentalment. No? És aquest, en aquesta que diuen betweenness, existeix entre nosaltres. Existeixen les llengües en nosaltres, però sobretot entre. Llavors, tota aquesta tasca és important i... Per entendre això també, i recorro a unes coses de la complexa, el pensament així, és a dir, el fet que nosaltres creem els efectes que ens creem, per dir-ho així. No? Hi ha com una recursivitat. L'autoorganització, perquè no res més que autoorganització, això que veiem entre aquestes xarxes, s'autoorganitzen, ningú planifica el comportament d'aquesta aula, sinó que ho creen els mateixos agents, però això crea un efecte d'emergència que retroactua damunt dels agents. És a dir, nosaltres creem un comportament, aquest comportament és percebut com el més normatiu, el més habitual, i aleshores això retractua sobre l'individu. L'efecte és molt important entendre-ho, això. I per tant, això vol dir també que des del punt de vista de les polítiques lingüístiques, això s'ha de tenir en compte. I si volem realment augmentar l'ús, hem de treballar en aquests plans micro. Per això he parlat i proposo ja fa temps d'aplicar les micropolítiques lingüístiques. No n'hi ha prou amb les macro, hem d'intentar fer unes estratègies d'intervenció que tinguin en compte tots aquests funcionaments de xarxa i d'autoorganització i poder treballar-hi adequadament. Jo crec que això ha de ser una prioritat del futur. Potser que hi ha més paraules, si no m'equivoco. Passem a la darrera sessió d'aquesta tarda, Immigració i Llengua. En primer lloc, Cecilio Lapresta, sisplau. Molt bona tarda a tothom. Jo sóc el Ciro Lapresta i vinc de la Universitat de Lleida. Formo part del grup Llengua i Educació, abans Plurilingüisme i Educació, que dirigeix el doctor el professor Àngel Huguet. I jo no presentaré resultats d'un projecte, sinó explicaré el projecte que ens acabem de finançar i que desenvoluparem durant els pròxims 3-4 anys. Com sabreu ja, bastantes de vosaltres, nosaltres ja portem una certa tradició amb l'estudi de les actituds, de l'estudi de les competències lingüístiques, etcètera, etcètera, i hem pensat que era un bon moment per anar un pas una mica més enllà i començar a treballar altres elements
vale, que des del nostre punt de vista poden ser importants de cara sobretot a la inclusió, integració lingüística i socioeducativa i sociolingüística en el cas dels joves d'origen immigrant. Aquest tòpic és el tema dels perfils d'aculturació. El que volem amb aquest projecte és analitzar el perfil d'aculturació lingüística dels descendents d'emigrats a Catalunya. Una mica, anant una mica més als objectius, concretament, és, com acabo de dir, analitzar el perfil d'aculturació lingüística en el cas dels descendents de marroquins i romanesos que es troben cursant educació secundària a Catalunya i després explorar la relació o la interrelació d'aquests perfils d'aculturació lingüística amb el seu rendiment lingüístic, amb elements d'inclusió lingüística i també d'inclusió sociocultural, si el volem dir, o lingüística. Tenint en compte aquests objectius, tenim tres elements. Primer, la qüestió de què és o què entenem per aculturació lingüística. Un altre seria per què ens centrem en aquests col·lectius i no en uns altres. I un altre element que no surt plasmat aquí però que recolliré és també que l'anàlisi no ho fem únicament a nivell general sinó que ho fem en diferents àmbits. Per això m'explico una mica millor després. De manera molt sintètica, no sé si es veu gaire bé. Bueno, ho explico ràpidament. La teoria de la culturació de Berlitz i de Borges, hi ha diferents models, ve a dir que en funció de l'adopció dels tres dels costums culturals, de la llengua, etc., per part dels descendents de persones migrades. En funció, com deia, de del manteniment dels trets i de l'adopció dels trets culturals, lingüístics, etc., de la societat d'acollida, poden sortir quatre perfils principals. Un primer perfil que suposaria una alta adopció, en aquest cas, de la llengua o les llengües de la societat d'acollida i de les llengües pròpies, seria un perfil d'integració. Vale? Un parèntesis, quan dic adopció no estic dient o no m'estic referint única i exclusivament a ús, sinó també a manteniment o adopció simbòlica de les llengües. Continuant, un alt grau d'adopció de la llengua catalana o de la llengua castellana i un baix grau de manteniment de la llengua d'origen seria un perfil d'assimilació. L'assimilació vers el català o vers l'espanyol. La inversa, vull dir, manteniment de llengua pròpia i poca adopció de les llengües de la societat d'acollida, perfil de separació. I, per últim, persones o joves, perquè estem parlant sempre de joves, que el tema de les llengües o la identificació o el manteniment de la llengua no és una cosa que sigui molt important per ells o per elles, seria un perfil de marginalització o d'individualisme, si li diu, en funció d'algun tret. Bé, tenint en compte això, he dit que un dels objectius era explorar quins són els perfils d'aculturació lingüística dels joves d'origen marroquí i d'origen llatinoamericà. Per què aquests dos col·lectius? Bàsicament per dues raons. Perquè són els dos que quantitativament més presents a l'educació, al sistema educatiu a Catalunya, i per una altra raó
que és que, si bé tots dos són grups devaluats, ho són més devaluats, el col·lectiu marroquí és més devaluat, o està més devaluat que el romanès. Una altra qüestió important que s'inclou amb l'anàlisi és no únicament les estratègies d'aculturació d'aquests col·lectius, sinó també el que s'anomena les actituds d'aculturació lingüística dels, entre totes les cometes del món, autòctons. És a dir, què és el que els autòctons creuen que haurien de fer als joves d'origen marroquí i als joves d'origen que pot ser coincident, no pot ser coincident, pot ser font de conflictes o pot ser no font de conflictes. Vale? I després he dit que una altra cosa important és que plantegem l'anàlisi tant a nivell general com per àmbits. M'explico. Aquest model o aquest anàlisi es pot aplicar a l'àmbit familiar, a l'àmbit escolar, a l'àmbit del grup d'iguals. Amb la nostra recerca el que volem fer és analitzar aquests diferents àmbits de tal manera que després puguem parlar separat per separat dels diferents àmbits i també fer-ho d'una manera conjunta. Un cop tinguem aquests perfils, el que volem fer és la segona part, o el segon objectiu, que és interrelacionar-lo amb variables lingüístiques i també variables socioeducatives. O dit d'una altra manera, com pot influir l'ús de les llengües en la conformació de un perfil d'assimilació cap al castellà. O a l'inrevés, com influeix o com pot influir o són diferents els resultats educatius, lingüístics, dels nois i noies que tenen un perfil d'assimilació vers el català dels que tenen un perfil d'integració. Totes aquestes variables pues, bueno, pues van des de que volem veure tant la incidència dels perfils com dels perfils sobre aquestes variables com sobre d'aquestes variables sobre els perfils. Són, entre d'altres, pues, com deia, usos lingüístics, actituds lingüístiques, que és un tema pues, que ja hem treballat també bastant, les capacitats lingüístiques dels joves, temes d'ajustament escolar, altres aspectes també d'integració sociocultural, com pot ser pues, la ideologia multicultural, ideologia multilingüe, benestar social, etcètera, etcètera. De manera molt ràpida, el plantejament metodològic, el que volem fer és treballar al voltant o aconseguir al voltant d'unes 3.000 enquestes, 1.000, que quedin també, que sigui representatiu del territori, però també és una mostra una mica intencional perquè busquem 1.000 persones, fills o filles de romanesos, 1.000 marroquines, 1.000 autòctones. Sempre treballant amb secundària, amb gent de, sobretot de 14 a 16 anys. Fem els anàlisis quantitatius i després, per intentar veure des d'una perspectiva qualitativa els significats, com es construeixen aquests perfils, com fer o treballar a partir de relats de vida o històries de vida amb joves que presenten diferents perfils. També treballar, però més a nivell de grup de discussió, amb alumnat, torno a repetir, amb totes les cometes del món autòcton. I, per últim, amb alguna entrevista també a nivell de professorat. Això és el desideràtum.
I és el que creiem que podrem, això. I s'ha acabat el temps. Moltes gràcies. I té la paraula l'Imanol Larrea, que ens presentarà el tema les actituds lingüístiques dels immigrants panjabis adults a Catalunya. Tens la paraula. Bona tarda. Us explicaré doncs alguns dels resultats de la meva tesi presentada l'any passat, feta a la Pompeu Fabra, a la Universitat Pompeu Fabra, i dirigida per la Mireia Trencs i Parera, en el si amb una beca de l'IULA de la Pompeu. Llavors, com a objectiu, tenia estudiar les actituds dels immigrants panjabis adults que viuen a Catalunya i específicament a Barcelona i a l'àrea metropolitana. M'interessaven les actituds envers les llengües d'origen, les actituds envers les llengües d'arribada i la relació entre aquestes actituds, i avui em centraré sobretot en aquest últim punt. El Punjab és aquesta zona verda d'aquí, que està, té una part a l'Índia i una part al Pakistà, amb situacions sociolingüístiques molt diferents durant els últims 70 anys que fa que es van separar l'Índia i el Pakistan. Llavors, la part pakistanesa no és oficial i a la part índia sí. Llavors, jo crec que això afegeix un interès especial, no?, a aquesta població. I també té una importància quantitativa. Aquí veieu que el barcelonès, amb dades del 2014, el grup més important, més nombrós, era el de pakistanesos. I sabem que entre els pakistanesos i entre els indis residents a Catalunya, la gran majoria són panjabis. Vaig fer bàsicament entrevistes amb panjabis autòctons, però em centraré amb els panjabis. I vaig crear una tipologia, dues tipologies d'actituds. La primera, les actituds envers les llengües d'origen, combinant les actituds vers el panjabi i les actituds vers l'indi-urdu, considerat com la mateixa llengua, amb grafies, sistemes gràfics, sistemes d'escriptura diferents, no? Llavors, vaig trobar tot un contínuum d'actituds, i van des de les, quan el panjabi, des de les molt positives, des de les molt positives al panjabi fins a actituds negatives cap al panjabi, sobretot entre la població pakistanesa, i envers l'indi urdu, també des d'actituds negatives cap a la llengua hegemònica d'allà, fins a actituds totalment positives. Amb la combinació d'això, trobades en informants reals, vaig definir aquestes quatre tipus d'actituds. El primer és el de l'activisme pro-panjabi i anti-indi. Un altre tipus seria el de defensa del panjabi, però amb actituds positives també cap a la llengua dominant. Una altra seria la indiferència cap al panjabi i actituds positives cap a la llengua dominant, i l'última seria monolingüisme anti-panjabi amb actituds contràries al panjabi i actituds positives cap a l'indi. El que jo volia veure era com es relacionava això amb les actituds que tenien cap al català, sobretot, no? Perquè venia d'un treball de recerca fet amb el Xavier Vila amb nord-africans, i havia tingut l'ocasió de conèixer molts amazics, i llavors el que jo volia era trobar-me allò de gent tan militant per la llengua, tant la seva com la d'aquí, entre els panjabis, i no.
la situació que em vaig trobar era totalment diferent. Bueno, llavors, aquí també vaig trobar un contínuum i vaig crear quatre tipus d'actituds combinant les actituds cap al català, que anaven des de molt positives fins a negatives, combinades amb les actituds cap al castellà, que eren en general positives, però també hi havia algun cas d'actituds negatives. I així definia des de l'activisme pro-català, amb actituds positives cap al castellà, l'acceptació de les dues llengües, però, bueno, acceptació sense... anticatalanisme, amb actituds negatives cap al català i positives cap al castellà, i indiferència tant cap al català com cap al castellà. Bueno, i ara arribo a la relació entre les dues tipologies, no? I vaig definir el concepte de transposicions, que seria una transposició, seria la interpretació de la situació sociolingüística del país d'arribada per les actituds lingüístiques del país d'origen. I ara afegiria i viceversa, perquè també l'experiència viscuda aquí pot afectar a les actituds que es manifesten cap a les llengües d'allà. I això, parcialment almenys, estaria relacionat amb l'efecte mirall de reinterpretació de l'origen per l'experiència amb la recuperació, la revitalització del català a Catalunya, treballat i definit per la Carme Junyent i companyia fa uns anys. Bueno, llavors, el que vaig crear, vaig establir les equivalències entre els tipus d'actitud vers les llengües d'origen i els tipus d'actitud vers les llengües d'arribada, menys en dos tipus que no tenien, l'activisme pro-panjabi i anti-indi no tenia equivalent entre la població que jo vaig entrevistar en les llengües d'arribada, i la indiferència cap a tant el català com el castellà no tenia equivalent tampoc quant a les llengües d'origen. I llavors ho vaig intentar representar aquí. Us explico. L'origen de la fletxa és l'actitud cap a el tipus d'actitud cap a les llengües d'origen, i el final de la fletxa seria el tipus d'actitud cap a la llengua d'arribada. Quan això és circular, això vol dir que es queda en un tipus equivalent. O sigui, que podríem dir que la combinació d'actituds cap a les llengües de l'origen és equivalent a les actituds cap a les llengües d'arribada. I veiem aquí el que podem dir és que no hi ha un model sistemàtic de transposició, sinó que en els casos individuals varia i molt. Hi ha gent que és pro-panjabi militant i, en canvi, aquí el discurs que té és molt en contra del català. També és possible a l'inrevés, que sigui molt anti-panjabi, però que sigui molt favorable al català. Llavors, bueno, pot passar tot això tant entre els líders com entre els comuns. Bueno, feia la distinció aquesta, que aquí no ens interessa. I aquí una idea només, això són individus amb nacionalitat pakistanesa o índia, i llavors en aquests individus les actituds cap al català i cap al panjabi eren equivalents. En tots aquests, les actituds cap al català eren més negatives que cap al panjabi, i en aquests les actituds cap al català eren més positives que cap al panjabi. Llavors veieu que hi ha de tot. En canvi, cap a les llengües dominants, en general eren positives i només en algun cas divergia això. Bueno, i com a últimes conclusions, les actituds que vaig trobar són molt variades,
entre els líders d'associacions, religiosos, les actituds es manifestaven d'una manera més elaborada. L'heterogeneïtat és més gran entre els pakistanesos, amb símptomes de substitució del Punjabi incipient a les famílies que viuen aquí per transmissió de l'urdu. El temps de residència i el contacte amb l'administració pública té influència, però no sempre en la mateixa direcció. El català és percebut sobretot com un element simbòlic, tot i que de vegades també hi ha un element instrumental, però sobretot simbòlic. Hi ha una designificació incompleta del català. Encara el català és relacionat amb els catalans de debò, els de veritat, i com que ells no es consideren com tals, no consideren que hagin d'aprendre o sigui una llengua que sigui seva, no? I bueno, l'efecte mirall, aquell que deien, doncs és molt ocasional i no segueix patrons estables. I això és tot. La sessió d'avui, la Clàudia Vallejo, sisplau. Bé, bona tarda. Jo sóc la Clàudia Vallejo de la Universitat Autònoma de Barcelona, del grup GREIP, que és el grup de recerca en ensenyament i interacció plurilingüe, i us presentaré una recerca etnogràfica al llarg de 3 anys en un programa extraescolar de suport a la lectura. Es tracta d'un programa que es basa en el voluntariat i el treball en parelles, és a dir, una voluntària, perquè majoritàriament són dones, que fa activitats al voltant de la lectura amb un nen o una nena durant una hora després de l'horari escolar. Es dirigeix a nens de quart i cinquè, de primària, que han estat categoritzats com en risc de fracàs escolar. I la institució que fa aquest programa l'implementa en moltes escoles i biblioteques de Catalunya, però la meva recerca etnogràfica s'ha centrat en una escola primària d'aquí, del barri del Raval, amb un altíssim percentatge de població de contextos d'immigració. És a dir, el 90% dels nens d'aquesta escola són de context d'immigració, d'origen immigrant o nascuts aquí de pares de fora. I aquesta gran diversitat lingüística i cultural també es reflecteix en el programa, és a dir, dels 24 nens que assisteixen a aquest programa extraescolar, 22 són de contextos d'immigració i la varietat lingüística és molt alta. Doncs les preguntes o els objectius de la meva recerca eren, en primer lloc, comprendre el funcionament d'aquest tipus d'espais. Es tracta d'espais que no estan massa explorats des de la recerca, però, sin embargo, tenen un ressò important entre la població infantil. Només en Barcelona hi ha més de 140 entitats que imparteixen algun tipus de programa de suport. Després, analitzar les pràctiques de socialització que emergeixen en el programa, sobretot quins rols, quines dinàmiques es produeixen en l'interacció entre els diferents participants i quins recursos plurilingües multimodals despleguen en la interacció. I finalment reflexionar sobre el potencial d'aquestes pràctiques cap a la generació d'espais educatius i socials integradors de les habilitats i competències dels estudiants. Doncs no us explicaré aquí el marc teòric, però bàsicament dir que bueno, la meva mirada parteix de la didàctica del plurilingüisme, la idea de l'interès per les pràctiques situades, els repertoris comunicatius dels nens entesos com repertoris integrats i multisemiòtics i els usos dels parlants plurilingües en situacions específiques, no? A partir de la interacció. Després també la idea que proposa Zenós i Gorder del transllenguat sostenible, no? O com articular, per una banda, la promoció, la protecció, l'ús social del català amb el reconeixement de la diversitat de pràctiques que fan els parlants plurilingües, productes de la mobilitat, de les comunicacions, en fi, de la realitat que tenim avui en dia en la nostra societat i en moltes societats, no? Després, la idea de les pràctiques de pluriliteracitat i la idea de les noves literacitats, que s'entenen com a pràctiques fluïdes, plurilingües, multimodals, que incorporen tant pràctiques acadèmiques com vernacles pròpies de les cultures infantil o juvenil.
i que, en les quals els subjectes despleguen això, pues, tota mena de repertoris d'habilitats i recursos. I finalment, el concepte de cosmopolitanisme crític, que vol dir la forma en què lo global i lo local s'articula, no? I es troben i es redefineixen en contextos de diversitat. Doncs us faré un resum així molt ràpid de les dinàmiques observades en aquests anys d'etnografia i després us ensenyaré, si dona temps, alguns exemples. El primer és dir que bàsicament per les característiques del programa, no? Pel treball aquest en parelles, perquè és menys normatiu que l'escola, malgrat que es desenvolupa en la mateixa escola, es promou la flexibilització dels rols i dels formats. No? Els infants despleguen una major capacitat de decisió, d'iniciativa, de negociació sobre les activitats que volen portar a terme i aprofiten aquestes circumstàncies per triar aquells gèneres i desplegar aquelles competències que probablement no trobaríem un espai a les escoles. No? En aquest sentit també trenquen amb els rols tradicionals d'expert i aprenent, no? de l'escola. I aquí teniu alguns exemples, per exemple, d'una nena que tria per llegir un manga i, clar, és ella qui l'explica a la seva tutora o acompanyant com es llegeix aquest gènere, no? Que es llegeix que té unes característiques que, evidentment, la voluntària per temes d'edat o el que sigui no controla. Igualment, podeu veure aquí una nena que també fa un joc d'ordinador i ja només la posició física i com, no, quin controla els elements us dona una mica informació d'aquesta inversió de rols, no? que es produeix per aquesta major possibilitat de tria i d'això. També la fluïdesa de les pràctiques, no? Que en general els infants despleguen pràctiques lingüístiques i de literacitat, fluïdes, plurilingües, multimodals, i que fan servir tot el seu repertori, tant comunicatiu com cultural, de maneres creatives i de maneres estratègiques. No? Fan servir les llengües que coneixen, també barregen diferents codis, no? lingüístics i també visuals, o en fi, hi ha multimodalitat, fan servir, trien contes de vegades en altres llengües diferents de la llengua, de les llengües de l'escola, etc. I tot això produeix també espais o moments de tensió i de negociació entre, per una banda, els usos i les preferències d'aquests nens, que estan, com us deia, al voltant de gèneres com els còmics, el manga, jocs d'ordinador, mirar vídeos, fer activitats amb les lletres de cançons, etc. I allò que les voluntàries consideren com pràctiques de suport a la literacitat legítimes. No? Però bé, en generalitat, aquestes tensions donen com a producte, doncs, una riquesa, no?, de les interaccions que emergeixen. I en tot cas, en termes de la categorització d'aquests nens com a competents o deficients, recordem que han estat posats en aquest programa d'alguna manera perquè estan considerats com, no?, com que no assoleixen les competències o que estan en risc de fracàs, i en canvi les dades qüestionen aquestes categoritzacions institucionals perquè aquests infants bàsicament es posen o posen de relleu la seva competència comunicativa. I això està en línia amb la bibliografia que existeix sobre programes extraescolars en altres contextos, no? Que diuen que funcionen en la mesura en què permeten que els nens despleguin aquestes competències i que se'ls categoritzi com a competents. Doncs aquí us ensenyaré un panel d'exemples. Aquest és un nen del Marroc que està jugant amb la seva tutora al penjat. Es diu el penjat, no? El lloc aquest d'omplir paraules. I doncs la tutora ha fet els buits, els espais, per fer la paraula rellotge. Però sembla que s'ha menjat una lletra, no? Que en comptes de fer dos espais per la L, només ha posat un. I el nen s'adona i d'alguna manera ell li fa veure, no? que hi ha una errada i que no pot ser. Doncs si mirem... No sé si... Clar. Doncs el nen, a aquesta línia, veiem que barreja diferents còdics, no? I li diu, rellotge no puede ser. Doncs, clar, aquesta barreja de còdics podria avaluar-se una mica com una incompetència, no? En la llengua meta, està fent això. Però, i després li diu no, perquè rellotge va amb dos L's. I doncs la voluntària diu, doncs llavors m'he equivocat jo. No? I hi ha aquesta inversió de rols que dèiem entre expert i inexpert, que es dona en la interacció a partir d'això. Doncs, bueno, d'alguna manera, ell, malgrat que fa això, al mateix temps es posiciona com a competent, no? En indicar un error a la voluntària que suposadament no té dificultats amb el català.
Després, aquest exemple és una nena d'origen del Punjab de la Índia que va estar escolaritzada primer a la Índia en una escola d'immersió en anglès, en un English Medium School. Després va arribar aquí i a més a més d'aprendre les llengües de l'escola i locals, va aprendre a escriure i a llegir en Punjabi aquí al temple, no? A la Gurdwara. I doncs ella proposa com a activitat, una mica sortint-se de les dinàmiques habituals del programa, llegir un llibre en Punjabi. I després, evidentment, explicar-ho a la seva companya, no? a la voluntària. I doncs fa la lectura i després, per fer l'explicació, és a dir, fa com una activitat d'input en una llengua i output en una altra, no? I s'orienta en aquest output cap al català, però com que, evidentment, la seva competència encara és limitada i li falten recursos, fa servir tota mena de recursos, no? Fa barreja de codis, parla de Sparrow, de cocina, si el veieu ahí després, assenyala, fa també, no, gestos, i doncs això, en realitat el que fa és desplegar totes tots els recursos del seu repertori per poder assolir aquesta explicació, no? Aquesta descripció del que ha llegit. I és veritat que, clar, si ens ho mirem des de la capacitat de produir una explicació unilingüe en català, hi ha deficiències, no? Però, en canvi, és curiós com la tria que ella fa dels diferents recursos amb els que compta estan molt orientats estratègicament a la comprensió de la seva interlocutora, no? Ella sap, per exemple, que ella comparteix determinats codis amb la voluntària, per exemple, l'anglès o el castellà, i doncs fa servir Sparrow o cocina, fa servir també elements que té a mà, no? la visualitat, els dibuixos del text, i en canvi, per exemple, quan arriba a la part en què ha d'explicar què passa amb el chapati quan es cuina, sap identificar que aquest és, pot ser una informació cultural que la seva interlocutora no té i doncs d'alguna manera interrompa la seva traducció i inclueix aquest element, no? I diu, quan preparem el chapati aquest s'infla i per això la història diu que tal i tal. És a dir, que des d'un punt de vista de la competència estratègica i sociocultural es mostra molt competent, no? I, bueno, més. I finalment us volia ensenyar aquest és el cas d'un grup de nenes que van decidir una mica trencar la típica activitat de parelles i fer un grup amb voluntàries i nenes i nens per fer un exercici que consistia en escriure una postal. I doncs havien d'inventar com un viatge imaginari i escriure això, una postal. I doncs el que van fer és inventar-se un viatge en el qual van incorporar tots els països d'origen de les seves famílies, no? Incloses també les de les voluntàries. Jo soc de Xile i per ahí potser podeu veure que també està. I doncs col·laborativament van fer la negociació de la ruta, van escriure el text que, si us fixeu bé, té diferents cal·ligrafia, no? Es veu que ha estat escrit entre totes. Van fer també la part de és a dir, que van posar recursos lingüístics, recursos gràfics, també experiencials, no? Però al final el que és curiós és que, a més d'aquesta capacitat de crear com un viatge holístic, no? que inclogués tot això, ho van fer en català. El text final, malgrat que tota la negociació i el procés era plurilingüe i multimodal, ho van fer en català. I en aquest cas crec que té a veure, si us fixeu al final de tot, que diu... No m'he marcat, em pensava que sí, diu, i al final després hem arribat a Barcelona, o sigui que hem tornat a casa. Doncs sembla que el català dins, no? és aquesta articulació de lo transnacional amb lo local, no? Que d'alguna manera té a veure amb la construcció d'una identitat que articula aquests eixos locals i globals, no? Aquest hem tornat a casa. I doncs, per acabar, crec, no? que aquest anàlisi posa en relleu el potencial d'aquest programa com un espai on promoure el desenvolupament de literacitats múltiples i multimodals basades en els usos reals dels nens, la incorporació i visibilització dels repertoris i competències dels infants plurilingües com a recursos per a l'aprenentatge i la comunicació en contextos de diversitat, l'articulació i el pas d'usos i produccions híbrides a produccions unilingües, com hem vist, per exemple, en l'últim exemple, en la mesura que els infants s'orienten a l'ús social del català, no? com a part de la seva socialització i construcció identitària. I la necessitat, evidentment, de fer més recerca sobre les possibles, bueno, sobre aquests programes extraescolars, aquesta és una recerca molt petita i, no? i situada, i les possibles continuïtats i discontinuïtats que puguin tenir entre els programes i les aules, no? I altres espais
d'aprenentatge. I d'alguna manera això és articular tots aquests eixos, no? El pas de fer servir totes les llengües en tots els contextos a una varietat o una llengua en un context determinat i de pràctiques de plurilitecitat a pràctiques típicament acadèmiques. Doncs, bueno, articular-ho tot, no? El que és més reconegut a l'escola i l'ús que, no? Que, que fan fora d'ella. I moltes gràcies. Sí, doncs, hi ha paraules demanades? En Lletxo, jo me n'hauré d'anar d'aquí 5 minuts, m'he posat una reunió. Vosaltres organitzareu. Em quedo jo. Hi ha paraules? Li volia fer una pregunta justament a la Clàudia. Veig que ha segut. Això entenc que és un estudi d'observació d'unes pràctiques que estan en funcionament, però que poden ser molt diverses d'un lloc a un altre. I no sé si a partir de l'observació que tu has fet, si creus que realment totes poden funcionar més o menys igual o que depèn una mica del tipus de formació, d'orientació de les persones voluntàries i també dels objectius que tu has dit explícitament al començament, que potser no són iguals o igual de conscients en tots aquests espais. És a dir, que la utilitat crec que deu estar també molt relacionada amb el tipus de formació dels voluntaris o de les voluntàries i dels objectius. No sé si m'explico, la pregunta que et volia fer era si creus que és extrapolable a altres espais. Sí. Bueno, clar, és una recerca etnogràfica i molt situada, no? El que deia jo, que en realitat jo crec que s'han de fer més si vols extreure com conclusions una mica més generalitzables. En cap cas és aquesta la intenció. El que sí és que hi ha una segona part d'aquesta recerca que era com més col·laborativa o de retorn i que van fer tot un treball amb estudiants, també per crear com ponts, no? entre aquests espais informals i una educació més formal, amb estudiants de la universitat, que són futurs mestres, van fer un treball com de crear pràctiques, bueno, propostes on les pràctiques d'aquests nens fossin com recolzades i oferides al programa. És a dir, que sí que es pot, no sé si extrapolar, però sí que es va fer com una certa, com un no? Tornar una mica la recerca a l'espai, no? per ajudar a això, a dir, mira, els nens fan això, això sembla que també contribueix, no? al seu ús social del català i al reconeixement dels repertoris que tenen, potser ho podem com instaurar una mica d'una manera més, no? però segur que hi ha molta variabilitat, no? d'un lloc a l'altre i del que dius tu, de les voluntàries, de la formació que reben, etcètera.